Hola, benvinguts i benvingudes a País Quilòmetre Zero. És dimarts 2 de setembre i fem escala a Terrassa. Per què? Doncs perquè avui comença el 6è Festival de Circ. Senyores i senyors, l'espectacle és a punt de començar. Ja sabeu allò que diuen dels agarencs, oi? A Terrassa, mala raça. Avui, però, al País Quilòmetre Zero desmuntarem aquesta falsedat, perquè sabem del cert que els agarencs tenen un comportament exemplar en moltes coses, sobretot quan s'apropa Nadal i la bona raça es nota ja des de ben petits. M'han explicat, de fet, que a Terrassa hi viu el patge Xiu-Xiu. Es veu que és un alcàrrec de la cort del rei Gaspar, el rei Ros dels Tres Reis d'Orient. La seva missió, naturalment, a banda de recollir les cartes per Sant Esteve, és vigilar que es portin bé els habitants d'aquesta ciutat de Terrassa. Els observa tota hora i va xiu-xiuejant el rei Gaspar el nom dels agarencs i agarenques que no fan bondat. Amb un espiat així a Terrassa no els hi queda un altre que ser de bona raça. Ja ho veieu, el País Quilòmetre Zero és un programa ple de màgia, fet per una cinquantena de teles i de ràdios locals. Ens agrada explicar-vos les històries dels llocs que visitem. I avui, d'històries, en tenim un sac. Prepareu-vos, perquè aquest circ comença ara mateix. Endavant. Terrassa, ciutat amant de les arts. L'afició pels oficis d'excel·lència espiritual, és a dir, per l'art, hi destaca a Terrassa una inclinació especial pel circ. Les proves d'això venen d'antic. Per exemple, al carrer Pere Llaurador, a tocar de la Rambla de Gara, hi havia un solar on a principis del segle passat hi instal·laven grans carpes companyies de fama internacional. El circ Hagenbeck, el Frediani, l'Olympique... Ben a prop d'allí, a la plaça del Progrés, va instal·lar-se l'any 1988 un dels circs més coneguts de la història, el circ de Buffalo Bill. 10 dies van passar aquests farandolers a Terrassa del dia de Nadal al 3 de gener. Us els imagineu, els membres de la companyia? Indis, yanquis i animals, passejant entre funció i funció pel centre de Terrassa? Un cap siux, emplomat entrant encuriosit a les esglésies de Sant Pere. Uns cowboys, embadocats davant del castell Palau. Una mestressa Cherokee comprant carn al mercat modernista del Triomf, o al de la Independència. Però ai, malgrat tal varietat de perfils, entre els vinguts amb el circ no hi era pas Buffalo Bill. La raó és peregrina, si voleu, però de pes feia 12 anys que era mort i enterrat. Un empresari sagaç havia aprofitat que l'aventurer estava endeutat fins al coll per comprar-li la companyia a preu de saldo. Van posar-hi un imitador i van dedicar-se a explotar-ne el nom. Malgrat la substitució, poques ciutats poden dir que han tingut, al seu sí, el circ de Buffalo Bill. I Terrassa sí que pot. Ja sabeu que a País Quilòmetre Zero ens agrada estar acompanyats dels professionals que millor coneixen el territori i avui no podríem fer aquest camí per aquesta ciutat sense la col·laboració dels companys de Canal Terrassa i de la periodista Laura Contreras. Laura, com estàs? Molt bé, Marina. Gràcies. Avui ens ho passarem bé, perquè tu durant 13 anys vas estar al capdavant d'un programa dedicat a les arts escèniques, que es deia Escenaris. Sí, molts anys. I avui hem vingut aquí amb motiu d'aquesta 6a edició d'aquest festival de circ, que avui ens endinsarem, eh? Avui farem de pallasso, de clown, de malabarista, el que faci falta. Entre equilibris, malabars o clown, o màgia, fins i tot, amb què et quedes? Quan era petita m'encantava el trapezi. De fet, la meva mare em deia aquesta perquè pujava tot arreu, era un bitxo. Després, ja més de gran, la màgia encara em continua fascinant perquè et quedes allò que no... Com fan els trucs? És que jo sóc molt nena amb això. I faig equilibris a la vida diària amb el meu nen petit, a 2 anys i mig, que em porta equilibrista, de bòlit. Naturalment. Avui som a la plaça de l'Assemblea de Catalunya. Aquest és un dels escenaris d'aquesta nova edició del Festival de Circ. Tenim una bòbila, la bòbila al mirall, amb aquesta gran xemeneia que ens acompanya aquí darrere. Podem explicar la història d'aquesta xemeneia? Perquè no és una xemeneia qualsevol. No, no, i tant. Té el rècord Guinness, Marina, de ser la xemeneia actualment més alta que es pot pujar-hi fins a dalt de tot. O sigui, quan t'enfiles tens una vista espectacular. I has pujat? Doncs no, m'agradaria, però
De moment tenim feina, perquè hem de descobrir aquest festival de circ. T'encanta el circ? M'encanta. Ja en som dues, així que seguim endavant, que avui el programa promet. País quilòmetre zero. Venir amb els seus a la festa del Club Ara de la Caixa a PortAventura li costarà molt poc. El més difícil serà portar-se'ls cap a casa. Gaudeixi amb la família de la festa del Club Ara els dies 27 i 28 de setembre per només 18 euros l'entrada. Compri ara les entrades a Ticketmaster. La Caixa. Tu ets l'estrella. País quilòmetre zero. Ho dèiem, avui vivim aquest País quilòmetre zero des de Terrassa. Som a la plaça de l'Assemblea de Catalunya, als peus d'aquesta espectacular xemeneia de la Bòbila al Mirall, que és un dels escenaris, de fet és l'escenari principal d'aquesta sisena edició d'aquest Festival de Circ de Terrassa. Sí, un festival que busca democratitzar la cultura, apropar-la als barris i intentar doncs, que els veïns i les veïnes s'impliquin i no sempre hagin d'anar a un teatre, no? Doncs, arribar-hi a les places, a aquells racons. Fa pocs minuts han començat ja els tallers de circ. Són uns tallers adreçats a famílies, a infants, perquè, de fet, puguin aprendre diferents tècniques d'aquest món, com ara el cable d'equilibris, els plats xinesos, i què més en deixo? El trapezi i les teles. El trapezi i les teles, que són disciplines molt, molt típiques del circ. S'estan fent els tallers, acaben de començar, però la inauguració oficial es farà a 3:15 del vespre i amb una gala de circ emergent. És aquest... De fet, fins aquest dilluns podrem gaudir d'un munt d'espectacles de circ, tant nacionals com internacionals, i de l'ofici de fer riure i emocionar. En sap un munt el nostre proper convidat. És president del Tub d'Assaig 770, és l'Albert Ubach. Albert, com estàs? Bona tarda, molt bé. Entusiasmat per començar el festival. En quin moment aquesta associació que tu presideixes decideix engegar aquesta iniciativa i dir Terrassa també ha de viure i necessita un festival de circ? Nosaltres comencem com una associació, com una necessitat de compartir espai per entrenar i per fer-nos el nostre camí, i aleshores a través de demandes per part de clients i per necessitat d'autogestió del nostre projecte, doncs comencem a arrencar activitats a la ciutat a través de l'Ajuntament de Terrassa, a través de Centre Cultural, escoles, comencem a dinamitar amb circ la ciutat. Ara hi ha molta gent que s'estarà preguntant per què Tub d'Assaig 770? Tub d'Assaig 770 és l'altura del nostre local. La nostra nau d'assaig és una encavallada, un edifici industrial, i just quan vam arribar allà a la viga de dalt tenia apuntat 770 i va ser com el rodolí final. Li vam posar això. Des de sempre, amb la vostra entitat, heu estat capdavanters a l'hora d'impulsar el món del circ aquí a Terrassa i més enllà. Digue'm, per exemple, en el teu cas, com va néixer el teu amor per el circ? A l'institut, a l'EGB. A l'EGB, de fet, a Educació Física ja ens feien fer malabars. Llavors, a l'esplai de Can Aurell, al Seca, ja ens van portar malabars i allà ja vaig arrencar. Vaig arrencar amb els malabars, ens vam trobar a l'institut una colla molt inquieta a nivell artístic, vam començar a provar monocicles, equilibris, i vam fer un col·lectiu i artístic que anàvem fent activitats a la ciutat i no vam parar. No vau parar. Ara s'estan fent els tallers i han començat, són aeris, de trapezi, de malabars. A qui van adreçat i què es fa, exactament? Els tastets de circ són una activitat per famílies, va adreçat a tothom que vulgui tastar, que vulgui provar un pessic d'aquestes disciplines. Bàsicament és una iniciació. Hi ha els monitors especialitzats per ensenyar les disciplines, perquè aprenguin les nocions bàsiques de funambulisme, les nocions bàsiques de disciplines aèries o de manipulació d'objectes de malabars. El Festival de Circ té dues vessants, podríem dir, no? La programació d'espectacles, per mostrar-los, però també una mica això, aquesta part didàctica, no? De formació. Nosaltres pensem que no només s'ha de mostrar, sinó que s'ha d'ensenyar a la gent la dificultat de la pràctica. En si, quan es diu molt en el circ, hi ha gent que va veure i diu, ostres, ho feia molt fàcil. Jo també ho puc fer. Aleshores, a la que agafen un diàbolo, però han de fer una vertical, se n'adonen de la dificultat. Per tant, per nosaltres també és una manera de que valorin
aquestes proeses que fan els artistes que provem, i a la vegada pensem que la pedagogia de circ és una eina transformadora a nivell social, a nivell de col·lectius i a nivell individual, tant per autoestima, confiança, coordinació. Aleshores, té com aquestes dues vessants. Clar, perquè sàpiga valorar el públic una mica, no?, el que realment es fa. Correcte. Clar. I a l'hora de programar, quins criteris teniu a l'hora de programar? Perquè hi ha espectacles nacionals, internacionals... Nosaltres, aquí al Festival de Circ de Terrassa, intentem programar en funció de la plaça, en funció de la ciutat. Volem programar espectacles que encaixin al públic que podem arribar a tenir i espectacles que vulguem donar a la llum. Hi ha espectacles que potser són difícils de trobar, i a la que podem contactar amb ells, per poc que sigui, els intentem arrossegar aquí al festival. Espectacles que siguin de petit format, aquest any, aquí a les escoles Aymarigues, fem el primer intent de portar aquest circ d'autor, aquests minis de circ, que són espectacles de petit format amb un entorn determinat, no amb un entorn de plaça gran o de gran teatre, sinó amb un espai petit i mimat, perquè l'artista fa una comunicació més petita, no tan oberta com pot ser aquí darrere a l'amfiteatre. De fet, Albert, estem parlant d'un festival que acull diferents disciplines, però també diferents artistes arribats d'arreu del món. Aquest és el cas d'un grup belga que actua aquesta nit. Saps qui són? Sí, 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 home, els hem programat, els 15FT6, correcte. I els Dynamity and Poetry? Amb l'espectacle Dynamity and Poetry, correcte. Correcte. La Sara i la Trini han pogut presenciar l'assaig amb la barra russa. És una disciplina poc coneguda, però atenció, més que espectacular. A les 9 de la tarda, la companyia belga 15FT6 interpretaran l'obra Dynamite and Poetry. Avui en parlem amb un dels seus creadors, ell és el Thomas Deschafort. Hola. Hola. Com estàs? Molt bé, amb una mica de calor. Sí, fa calor. No hi estic acostumat. Parla'm de l'obra d'avui. Què és Dynamite i Poesia? Dynamite and Poetry is our street show. Dynamite i Poesia és un espectacle de carrer. Nosaltres som una companyia belga. Som quatre acròbates. En Richard i en Jasper, que fan la barra russa. Jo faig la perxa xinesa. I també fem la bàscula. I és això. Un espectacle de 40 minuts on hi ha moltes sorpreses i interaccions amb el públic. Interacció? Sí, molt. I ara estem veient la barra russa. Què és exactament? La barra russa és una barra flexible entre dues bases, i l'acròbata salta al bell mig com un trampolí, però un trampolí ben petit. Uau! Això només és l'escalfament. No em diguis. Fem més salts, trucs, voltes... Sé que diràs algunes paraules en català o castellà. Ens en podries dir alguna ara? Sí, sé el pollastre. El pollastre? El pollastre. Per què? Això és una sorpresa. Avui veurem el pollastre. Possiblement, sí. Per què hem de venir avui a veure-us a les 9 de la nit? Per què? Perquè és molt bon show, és divertit, té molta acrobàcia, molt emocionant, amb efectes especials, com una pel·lícula de Hollywood, però al carrer. Molt bé. I és el primer cop que actueu aquí? Sí, el primer cop a Espanya amb aquest show. Molt bé, Tomà, moltes gràcies. Dieu molta merda abans d'un espectacle? Sí, sí. Doncs molta merda. Gràcies. Thank you. Vèiem la dificultat d'aquesta barra russa. Potser s'ha perdut dins el món del circ? Crec que és una tècnica difícil i que més que res veu poc aquí a la península i a Catalunya. Perquè tant per escoles com per el que és l'obertura comercial del circ aquí a casa nostra. Però la que passa és la frontera es veu, és una disciplina que es veu. Perquè aquí a casa nostra, quines serien les tècniques del circ que ara mateix aconsegueixen atraure més públic? O sorprendre més al espectador, d'alguna manera? Aquí a casa nostra, les tècniques més canyeres
Així que diem, ara mateix són el màstil, la perxa xinesa, la roda sir i sobretot el mama, el que són els equilibris acrobàtics, tant en parelles com en col·lectiu. Diguem que són les més potents. A quina edat és l'edat ideal per introduir-se en aquest món del circ? Hi ha una edat a partir de la qual potser ja sigui massa tard? Si la Laura i jo ens hi volguéssim posar ara, crec que és una mica massa tard, eh? Bueno, depèn del que haguéssiu fet de joves, potser tindria una predisposició física per fer disciplines més físiques, acrobàtiques, etc. Però hi ha altres disciplines dins del circ. El circ és un gènere, el circ és un llenguatge, ja. És com que crec que no hi ha gent que no li agradi el circ perquè hi ha tants llenguatges diferents, hi ha tants artistes diferents, tantes disciplines diferents, que és molt difícil que no t'agradi. Hi havia un moment, però, que semblava que el circ, aquest món, anava una mica en decadència, no? Potser, quan dèiem, aquest és un pallasso, ho dèiem fins i tot en un to despectiu, era un món, no?, que no acabàvem de creure. Tens la sensació una mica que potser amb l'entrada de noves companyies tan bèsties com, per exemple, el Cirque du Soleil, poc a poc, i les companyies que des de fa tants anys que treballen a casa nostra, tipus Cirque Louis, la feina que fa el Cirque Cric, poc a poc anem respectant una mica més aquesta disciplina artística i, en el fons, aquest món? Respectar no ho sé, però sí que és una disciplina que a cops de colze s'està fent espai pels resultats. Vull dir, és un gènere molt canyero que desperta moltes emocions, sense deixar de vendre altres gèneres, evidentment, però sí que aquí, a casa nostra, està com una mica marginat o que no se li dona el suport institucional, potser, o financer que es mereix. Penso que sí, que potser va tenir uns moments de decadència on el Cirque du Soleil, entre d'altres companyies, van fer-lo revifar molt. I gràcies a, sobretot, a les escoles, ara mateix hi ha molt circ a Catalunya. Albert, fem un parèntesis dins del món del circ i d'aquesta sisena edició del festival, perquè m'han dit que prepareu un nou espectacle, que arribareu canyeros, sí, com dius tu, i forts, sí, a la tardor. Sí, nosaltres estrenem el 21 i el 23 de novembre aquí al Centre Cultural. Fem un espectacle, som una companyia que estem dins de l'associació de circ, del Digues Club d'Assaig. Som Circ Pistolet i l'espectacle es dirà Incert. És un col·lectiu de sis, bàsicament seran disciplines d'equilibris acrobàtics i sobretot tot treballat molt en col·lectiu. Som sis, com ja he dit, i també fem malabars, fem portó coreà i aro. Llavors estem amb molta canya, la veritat. La veritat és que just acabem el festival i continuem la creació amb la directora i amb unes ganes d'estrenar ja i de que tothom ens vegi, la veritat. Albert Ubach, president de Tu Passat 770, moltíssimes gràcies, de veritat, avui de per acompanyar-nos. Que vagi molt i molt bé aquesta sisena edició d'aquest festival. Sí, tant, que vingui tothom. Gràcies. Sí, a vosaltres. País quilòmetre zero. Anem a parlar ara de la Seu d'Ègara, és a dir, de les esglésies de Sant Pere de Terrassa, que són un conjunt monumental únic a Europa. Aquestes edificacions amaguen al seu interior nombrosos vestigis històrics, de fet, des de l'època medieval fins al Renaixement o al Barroc. Sí, de fet, des del segle V fins al IX va ser tot un símbol del poder medieval, amb unes dimensions per l'època que eren increïbles, i va arribar a la seva màxima esplendor, no? De fet, ara actualment s'està buscant el reconeixement, la distinció de Patrimoni de la Humanitat que otorga la UNESCO. A veure si l'aconseguim. Segur que les esglésies de Sant Pere de Terrassa acabaran aconseguint aquest reconeixement mundial. De moment, aquí teniu el reportatge que ens han preparat els companys de Canal Terrassa. La Seu d'Ègara s'aixeca a Terrassa com un dels conjunts monumentals més importants del sud d'Europa. Resultat de diverses actuacions i transformacions al llarg dels segles, en destaquen l'arquitectura medieval de les tres esglésies de Sant Pere, Sant Miquel i Santa Maria, les excepcionals pintures murals o el baptisteri. El conjunt pròpiament arquitectònic
ja és excepcional perquè conserva doncs, tres elements. Un edifici funerari, que és Sant Miquel, un edifici parroquial, que és Sant Pere, que era molt més gran que l'actual parròquia de Sant Pere, que encara existeix com a parròquia del barri de l'antic poble de Sant Pere, i sobretot l'edifici de Santa Maria i tot l'extensió del davant de Santa Maria i del que era l'antiga rectoria, que guarden una sèrie d'elements que, malauradament, en altres seus episcopals antigues, com podria ser fins i tot la de Barcelona, la de València, altres d'europees, de Grenoble, de Ginebra, d'Osta, no s'ha conservat. El bisbat d'Egre es va instaurar en aquest espai al voltant de l'any 450, i des de llavors es va generar una activitat constructiva, artística, pictòrica, i en aquest cas doncs, relacionada amb la vida del propi bisbat, independent del bisbat de Barcelona, que és el llegat artístic i arquitectònic que tenim més important i que ens permetem dir que alguns dels elements que conformen aquest període, com són les pintures murals de l'absis de Sant Pere, de l'absis de Santa Maria i de l'absis de Sant Miquel, són unes peces de pintura excepcionals en el panorama de la història de l'art europeu de principis del cristianisme de l'entorn del segle VI. Un pla director amb importants intervencions arqueològiques ha permès oferir al públic un recorregut pels primers segles del cristianisme a la Hispània romana, per una poderosa seu episcopal durant el regne dels visigots. Les excavacions ens han permès sobretot concretar i definir i delimitar tot aquest conjunt episcopal. Aquestes primeres construccions cristianes del segle IV doncs, es van tenir que adaptar a la nova seu episcopal. La sorpresa, per dir-ho d'una manera, va estar el descobriment del baptisteri de la catedral, del que podem veure que té la particularitat que està conservat en alçat i en planta, pràcticament. Podem veure que l'edifici, per exemple, de la catedral està compartimentat per les dones, per als homes, per a uns altres menesters, o la pròpia relació d'aquesta catedral amb l'edifici funerari. A banda de guardar valuoses peces, l'actual recinte museïtzat transmet al visitant sensacions de pau i serenitat. Una comissió treballa perquè la Seu d'Ègara o el conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere sigui declarat per la UNESCO Patrimoni Universal. Recorda-m'ho, avui és dimarts 2 de setembre. Per què t'ho haig de recordar? No, no perquè s'acaba l'estiu i ara ve aquella època. Tu fas esport durant l'estiu o no? Mira, si t'explico, jo havia fet atletisme fa molts anys, però el meu home m'ha intentat animar i l'aniversari, el 2 de juny, em va regalar unes bambes de córrer. I de encara muntanya. Estan allà. Dos cops he anat. A mi m'ha dit un ocellet per això, que tu sí que vas cada dia, eh? Sí, pateixo les conseqüències, també. Pateixo les conseqüències, eh? Deixem-ho estar. Saps què passa? És que arriba el setembre i acostuma a ser aquell mes... Sí, que la gent... No, quins propòsits has fet, tu? Jo sé puntual a l'escola Bressol amb el meu fill, que I ja començo està. I amb això ja en tinc prou. Cap nova col·lecció que vulguis començar? No? No. Un gimnàs nou que visitar? No. Tampoc. Clar, és que acaben les vacances. Fa mal dir-ho, fa mal escoltar-ho, però hi ha molta gent que aprofita precisament ara el setembre per tornar a fer esport. Perquè, clar, aquest estiu potser s'ha menjat més del compte. Sí, clar, les claretes, les tapes... Això. Tot això ho comentem perquè d'alguna manera o altra em sembla que el repte de la Sílvia Cano avui va per aquí. Comença el setembre i la gent torna a fer esport. I és que per molts comença la temporada de les curses i d'altres pensen, ara és el moment per començar a fer esport. I nosaltres, amb el País Quilòmetre Zero, avui a un lloc, demà a un altre, ens ha costat molt això de mantenir la forma. Per tant, el que avui us proposo, el repte que us proposo, és posar-nos en forma ràpidament. I el primer que necessitem per poder entrenar bé és cordant-nos les sabates. Això és una miqueta difícil, perquè amb el micròfon jo no sé si podré... Hola. Com vas amb aquestes sabatilles? Que vols córrer? Sí. Pues amb això em sembla que poca cosa faràs, eh? O almenys no podràs córrer no bé. No puc córrer amb això. Home, és una sabatilla per anar per passejar i amb molt poca amortiguació jo crec que et faràs mal. Escolta, però tu ets el Jaume Leiva. Sí, bueno, estem aquí al parc on entreno jo, llavors t'he vist ara i estic enganxant gent per córrer, dic, bueno, si vols començar, amb això em sembla que no anirem molt lluny, eh? Doncs m'ensenyaries a mi com fer-ho per començar a entrenar al setembre? Clar, clar que sí. Perfecte, doncs vinga, som-hi. Anem. Jaume Leiva, no ha topat amb un agarenc qualsevol.
No, no, és per nosaltres és actualment l'atleta més important, terrassenc. Veurem si realment la Sílvia aconsegueix o no anar a córrer amb aquest atleta que actualment és un dels grans corredors de fons que té aquest país. Exacte. Serà més endavant, perquè aquí al País Kilòmetre Zero us hem fet diferents propostes turístiques, totes relacionades amb els trens, i avui us proposem un recorregut amb el trenet turístic de Lleida. Marxem cap al Segrià, mira. Sí, recorre la ciutat fins al turó de la Seu Vella, i és una novetat d'aquest estiu. Si té èxit, sembla que podran pujar tot l'any la gent que estigui interessada, a veure què tal. De fet, és una bona iniciativa. Així els visitants s'estalvien de pujar a la costa cap al casc antic de Lleida. Farem el trajecte amb l'Eduard Molins, de Lleida Televisió. Hola, Eduard. Hola, al meu costat tinc la novetat des de l'estiu d'aquí a Lleida, que és el trenet turístic, i podeu venir tot l'estiu, i és el primer estiu que es fa. Aquí tinc a l'Albert Soler, un dels propietaris de l'empresa del trenet turístic, que ens explicarà per què vau començar aquesta iniciativa aquí a Lleida i ara. Hola, bon dia. Bé, la idea va sorgir arrel del Consorci de la Seu Vella, que ens van demanar un mitjà per desplaçar gent cap a dalt a la Seu Vella. Llavors, doncs, bueno, van contactar amb nosaltres i nosaltres els vam oferir la possibilitat d'un tren turístic, ja que som una empresa especialista en trens turístics, i és un vehicle que és molt àgil, que passa per tots els carrers estrets, pot pujar fins a dalt a la Seu Vella, i se va anar madurant a través de turisme i la Seu Vella, i vam decidir posar en marxa la iniciativa aquesta. I com han anat aquestes primeres setmanes? La gent ha respost bé a la iniciativa? Bé, de moment estem força contents, avui portem 15 dies en marxa, és una novetat totalment per la ciutat. Realment pues, està tenint molt bona acollida, perquè tenim un sistema d'etiquets que és hop-on, hop-off, que la gent paga el bitllet i pot pujar i baixar tantes vegades com vulgui durant 24 hores. I funcionarà tot l'estiu? La idea és que funcioni tot l'any. O sigui, en principi és dotar la ciutat d'un mitjà turístic de cara a tota la temporada, tant hivern com estiu. Doncs moltes gràcies, Albert, que vagi molt bé. Gràcies. Nosaltres ara pujarem al trenet per preguntar a la gent que què tal els sembla pujar al trenet turístic. Hola, molt bones. Hola, bones. Com et dius? Ramon. Què et sembla? Per què heu pujat al trenet turístic? Bé, per una alternativa diferent. Bé. És diferent. És el primer cop que hi puges? No, ja fa... Ahir vam estar per aquí i abans d'ahir també, sí. I t'ha agradat? Sí, el recorregut està bastant bé, sí. És el casc antic, vas fins al castell, baixes... És bonic, és... Està bé. Música ambient, música relaxant... És una alternativa bona. A veure si continua l'Ajuntament fent alternatives per a la gent que ens quedem aquí a l'estiu. Molt bé, a veure com anirà. Hola, molt bones. Com es diu? Ariadna. Alexandra. Què tal? Us ho passeu bé al trenet turístic? Sí. Tu passes bé al trenet turístic? Què és el que més t'agrada? Bueno, no passa res. Hola, molt bones. Tu com et dius? Tal, Carme. I què tal, que et sembla el trenet turístic? És el primer cop que hi puges? No, dues vegades. Ens agrada moltíssim. Jo sóc lleidatana, però fa 20 anys que he vist a Tarragona i llavors, bueno, venim sempre a veure la família i aquest estiu hem provat això i mira, els hi agrada molt. També és una manera que els hi explico tot, saps? Bé. Sí, ja era hora, no?, que a Lleida ja que és un trenet turístic. Sí, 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 tant, perquè hi ha moltes zones xules per visitar i que si no fossin així, potser no hi passaríem, saps? Molt bé, doncs moltes gràcies. Tornem a la connexió perquè ara nosaltres també anem a gaudir una mica de passejar per Lleida amb aquest trenet. Gràcies, Eduard, que gaudiu i molt d'aquestes visites de la ciutat de Lleida. Durant aquest estiu aquí, al País Kilòmetre Zero, hem parlat de moltíssimes coses. Ara ho pensava, mira, llocs per visitar, festes, fires, roba... Però hi ha una cosa que encara no havíem tocat. Què és? El calçat propi de l'estiu. I n'hi ha per parlar-ne una bona estona, eh? Sí, ara fem un salt, fem un parèntesi i ens anem a Solsona, exactament al carrer Terceries, número 7. Allà que trobem una botiga amb un rètol que posa Espardenyeria Cal 65. Bé, més que una botiga, Marina, jo crec que és tot un museu i es va fundar l'any 1919 i és un clar exemple de l'antic ofici de fer espardenyes, que ara estan super de moda. Entens, imagino. I tant. Espardenyes de 7 brenys, de vetes i de molts models i colors diferents, però totes fetes artesanalment des del segle XVII. Visitem aquesta botiga de la mà dels companys de Canal Taronja Central. Magda Muñoz, hola. Hola, doncs em trobo aquí a Solsona. Suposo que sabreu què és això.
són les mítiques espardenyes de Betes, que porten caramellaires i altres figures del folklore. Estem concretament a Cal 65, aquí a Solsona, i tenim amb nosaltres a la Mari Carme. Mari Carme, explica'm una mica, com és que veneu espardenyes de Betes? Hola. Doncs ho diré, venem espardenyes de Betes perquè antigament l'avi venia espardenyes i feia ja les espardenyes de Betes. El que passa que, a diferència ell, feia tot el procés de l'espardenya. Feia les soles, segons la mida que li demanaven, prenia la mesura, les agafava amb un material que es deia trena, la posava sobre el banc d'espardenyer, les tallava a la mida, i les anava treballant i les cosia amb un fil que es diu fil de pita. Una vegada tenia ja les espardenyes cosides, li col·locava la talonera i la puntera, que no era feta manual, i les posava amb un aparell que se'n diu claurador, que és una alçada així, més o menys, s'obre, i posava l'espardenya dintre per acabar de treballar i per acabar de fer tots aquests cosits que li faltaven. Una vegada la tenia ja preparada i acabada, llavors passava a fer l'embatat. Darrere del meu avi, la meva mare, doncs, clar, va seguir la tradició i va continuar embatant espardenyes. I la meva mare és la quina m'han ensenyat a mi, i jo també, clar, és una cosa que ja se sent una miqueta i que també em fa gràcia de fer-ho. Llavors, explica'm una mica, perquè hi ha diferents tipus, no, d'embatat. Sí. Tenim aquí el de set, no? En aquest moment tenim l'embatat de set betes, que antigament ja es portava i es feia. Tenim l'embatat de tres betes. Aquest de tres betes el portaven els reiers, el portava la pagesia, i el portava pues, la pagesia i els reiers més que res. Llavors, el de set betes, aquest, era una mica de més mudar. Però actualment les porten per anar còmode i és una cosa que es ven bastant perquè està bastant de moda. Fins i tot n'hi ha també ara amb taló, que també es poden fer del color i a gust del consumidor. Home, és ben curiós, aquesta entalonada. Sí. Llavors, notes tu que últimament la gent s'està interessant per comprar precisament aquestes espardenyes de Betes? Bueno, últimament els fan molta gràcia i, pues sí, jo crec que sí. Sí, sí, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Mari Carme. Espero que vagin molt bé les vendes d'aquestes mítiques i tradicionals espardenyes de Betes. Doncs gràcies a vosaltres per haver vingut. Nosaltres ens quedem aquí tafanejant una mica i mira, potser la pròxima connexió jo porto unes bones espardenyes de Betes. Gràcies, Magda. Ja ens ensenyaràs les teves espardenyes. Hi ha infinites maneres d'aprendre les coses. Una de ben original és... És d'una piragua, què et sembla? Jo no ho sé, Marina, però jo no sé tu, però jo mantenir l'equilibri i aprendre, no? a més, a portar... He fet caiac, però piragua ho trobo més complicat. Tot és posar-s'hi, Sí, això està clar. Clar. Mira, podeu anar a l'Ebre i teniu la vostra oportunitat. És que, de fet, aquí al País Quilòmetre Zero intentem no passar per al cap de les activitats interessants que es fan al nostre territori. Per això, ara marxarem fins al riu Ebre i pujarem a una piragua per descobrir aquest fantàstic riu, però des de dins. Qui tenim allà? Doncs està preparat ja en Ramon Bel, del canal Terres de l'Ebre. Hola, Ramon. Hola, bona tarda des del centre mateix del riu Ebre. Era l'última allà que em faltava fer a mi, entrar amb una piragua dintre del riu Ebre. Ho hem fet i ho hem aconseguit. A més, tenim amb nosaltres el director de l'IDC, el senyor Jordi Borràs. Senyor Borràs, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Primer que tot, agrair-li estar en aquesta situació tan estranya, no? No, home, estranya per mi no ho és gens, perquè això ho faig sovint, però en tot cas moltes gràcies a vosaltres per voler donar a conèixer a tota Catalunya el riu, el nostre riu, el riu Ebre. El riu, les piragües, la navegabilitat... Anem a primer que tot a saber què és l'IDC. L'IDC, el seu nom és l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre. La seva principal funció és ajudar al desenvolupament de les quatre comarques de l'Ebre. I en aquests moments estem, bàsicament, promocionant molt turisme fluvial, molt turisme del riu. I una altra cosa important, també a nivell turístic, és hi ha un projecte Life en marxa, que va començar a primers de juliol, per la reintroducció de l'estuari al riu Ebre, un tema que al llarg plaç, 15 o 20 anys, turísticament pot donar molt de sí, i bueno, recuperar l'estuari, que és una espècie que des dels anys 70 que es va perdre, i bueno, ara estem treballant força per poder-ho tirar endavant. Aquí. Anem a parlar del nostre riu Ebre, aquest riu que no es toca de cap manera i que, a més, estem fent una de les esports que es practiquen habitualment, com és la piragua, no? La veritat és que la piragua, durant l'estiu, pràcticament durant
l'any. Hi ha dos o tres mesos dolents, però la resta de l'any ja es pot fer tranquil·lament. És el que ha estat tirant més fort a nivell de turisme fluvial, les embarcacions de motor, la pesca també, però el que està portant més gent al nostre territori és el tema de la piragua. I jo vull agrair a totes les empreses que s'hi estan dedicant, que n'hi ha moltes al llarg del riu, des de la Pobla de Massaluca fins baix al Delta, perquè la veritat és que ho estan treballant molt bé i és una manera de donar a conèixer el nostre territori que és espectacular. L'estiu no s'acaba aquí. Encara queda molt d'estiu i encara podem practicar esports dintre del riu, no? I tant que sí. L'estiu aquí al nostre territori s'acabarà pràcticament al novembre perquè tenim un clima excepcional, un clima que al més o menys pot anar amb piragua tranquil·lament. I ha dit, tret del mes de desembre, gener i febrer, tots els altres mesos, es pot practicar l'esport de la piragua al riu Ebre. I, de fet, les empreses estan treballant a partir de llavors. Senyor Javier Borràs, gràcies, director de l'IDC. Gràcies per atendre a Canal Terres de l'Ebre Televisió, gràcies per atendre al programa Quilòmetre Zero. Gràcies i bona tarda. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Nosaltres es marxem a fer una piragüada pel riu Ebre i, com sempre, acabem la connexió dient-ho. El riu és vida. Ramon, el riu és vida, clar que sí, que vagi molt i molt bé la piragüada pel riu Ebre. Moments ara, per fer un repàs a l'actualitat, el que farem és connectar amb els nostres companys de la xarxa Barcelona, que ens apropen els titulars més destacats de la jornada. Passen, de fet, avui per l'activitat parlamentària i també per les dades de l'atur. Alba Martínez, hola. Hola, Marina. Avui volem destacar que l'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol, compareixerà al Parlament després d'haver estat citat oficialment aquest matí. Ha demanat compareixer a partir del 22 de setembre, ja que assegura que vol incidir el menys possible en l'agenda política d'aquest període, referint-se a l'11 de setembre, al debat de política general i a l'aprovació de la llei de consultes. També volem fer referència al món laboral, i és que avui hem sabut que el nombre d'aturats registrats a les oficines del Servei d'Ocupació ha augmentat en 3.300 persones durant el mes d'agost. Des del gener que l'atur no pujava i aquesta xifra suposa l'increment del 0,6% respecte al juliol. El govern reivindica que és el menor increment des que va començar la crisi i assegura que la recuperació econòmica s'està consolidant. I bé, això és tot des de la redacció de la xarxa. Us deixem que continueu amb aquest programa des de Terrassa. Esperem que aquesta recuperació econòmica pugui percebre's cada vegada més. Gràcies, Alba. Uns moments ara de pausa i tornem amb més relats de proximitat. Avui, des del Vallès Occidental, som a Terrassa, som a la plaça de l'Assemblea de Catalunya, la plaça de la Xemeneia. Aprenentatges per tota la vida que asseguren un futur millor. Formació, investigació, recerca. L'educació és l'eina necessària per afrontar els nostres reptes. El que hem après és a la nostra memòria. El que podem descobrir és a les nostres mans. Ara, la història ens convoca. Commemorem el tricentenari. Generalitat de Catalunya. Juan Carlos desde pequeño jugaba con niños mayores y se comía unos gorros. Pero le daba igual, nunca dejaba de innovar y de probar cosas nuevas. Por eso cuando lo normal hubiese sido jugar desde fuera, él prefirió crear un nuevo tiro, la bomba. Y es que cuando amas tanto el baloncesto, siempre encuentras la energía para continuar. Endesa, energía per la vida. País Kilómetre Zero. Aquí, davant nostre, hi ha les esglésies de Sant Pere de Terrassa, l'antiga seu episcopal d'Egara. Això, i hem procurat no exagerar, és una autèntica meravella del món. Les esglésies de Sant Pere, Sant Miquel i Santa Maria, únic monument notable que es conserva de la Catalunya visigòtica, estan juntes en un clos que és com un món a part dins la ciutat. He fet 20 voltes pel clos sense veure-hi ningú. He tocat aquestes parets d'aquestes esglésies senzilles i petites, fetes a la mida de l'home. El gos ha anat obrint camins en l'aire quiet que envolta i m'ha portat fins al caire del barranc de Vallparadís, on l'ombra dels arbres no té edat. Fragment de Ciutats de Catalunya 1, de Josep Maria Espinàs. Seguim a Terrassa, seguim al Vallès Occidental. De fet, aquesta és una ciutat que pot presumir de tenir una cultura tradicional ben activa. De fet, aquí s'hi fan i s'hi restauren molts capgrossos i gegants de tot Catalunya. Avui la Trini Gutiérrez ha volgut conèixer l'ànima de tots aquests personatges.
Tinc a les meves mans un capgròs que he sigut incapaç de posar-me per por a que no em pugui sortir. Però la gràcia és que estic amb l'autor d'aquest tipus de figures, estic amb el Jordi Grau, ell és escultor de figures festives i volem que ens expliqui quin és el secret per fer tot aquest tipus d'obres tan capgrossos com gegats. Benvingut al País Quilòmetre Zero. Benvingut vosaltres també. Quin és el secret per fer aquest tipus d'elements festius? Bé, molts. Els secrets són molts perquè, a veure, això és un cúmul d'experiències de molts anys, de fer figures, de fer escultures i de fer treballar materials. De quants anys parlem? Home, jo estic quasi arribant als 30 anys. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. A veure, molt professionalment, o més professionalment, podríem dir uns 20 i alguna cosa. Però 30, per exemple, a Terrassa, el cap gros de l'any va com jo. 32, doncs 32 caps grossos de l'any. I senyor Grau, podem dir que tot comença amb aquell motllo que tenim al seu costat? Bé, això és la segona fase. La primera és una escultura de fang, del que tu vols fer, o personatge que vols fer, o de la fotografia que t'han donat. Llavors es fa un motllo a peces, per poder omplir després doncs, amb cartró, amb polièster i fibra de vidre, amb el material que tu decideixis muntar, i tant que sigui, per fer un bronze també passaríem pel mateix procés i tal. Bé, en aquest cas doncs, és amb cartró, perquè normalment treballo amb cartró, doncs d'aquí és on sortiria la figura de cartró. Ara li poso una prova. Imaginem que jo li encarrego ara mateix un cap gros amb la meva fesomia. En què es fixaria? Primer, una cosa exterior, les ulleres. Segon, la barbeta. I tercer, el nas, perquè és un diferencial. Tens un nas petit, a proporció, diríem, amb la cara, és més aviat petit. I llavors, l'altra cosa és el somriure. Em posaria somriure o em posaria cara de mala llet? No, al principi somriure, perquè és per bon veu el que va dintre. Però també pot veure amb cara de mala llet, no? Sí, però llavors estaríem parlant d'una altra cosa. Llavors estaríem parlant d'una cosa ja d'algú que se l'ha de fer, diríem, amb caricatura. Perquè imaginem-nos, senyor Grau, que vostè ha de fer un cap gros amb la fesonomia d'algú que li cau molt malament, que ha de fer com una espècie de venjança. Com ho faríem, això? Home, si la venjança me l'encarrega un altre, jo faré el que em demani el client, que lògicament és així. I si doncs, li faria una cara molt grotesca i tal i qual. Si fos jo, potser el faria per cremar-lo. Fotre-li foc, iau. I ja està, i així ja diríem, hem quedat bé. Qui és el més agraït d'aquesta feina? Normalment, el que més esperes és el resultat final. Aixecar somriures? Sí, que la gent quan veu allò que tu has fet, que maco, o que tal, o que bé, que s'hi sembla tant, i després ja està, ja quedes satisfet, aquell dia ja s'ha acabat, i l'endemà tornem a agafar fang i tornem a fer-ne un altre. I per acabar, senyor Grau, si hagués, quin cap gros o gegant li queda a vostè pendent de fer? Ui, aviam, n'he fet algun personatge, diríem, modern, dintre del modern, diríem, o del segle passat o l'altre. Aviam, he fet en Gaudí, he fet en Dalí. I qui li queda pendent? Qui li agradaria fer? Agradar-me? Home. És una mica complicadet, eh? Bueno, doncs mentre s'ho pensa... Jo, a vegades, n'hi ha molts. I també n'hi ha personatges que si ara digués que m'agradaria fer aquest, que segurament més tard o més d'hora els hauré de fer. I llavors seria com dir... Jo ara em quedo amb els que he fet així com importants. Ja he dit el Gaudí, en Dalí, en Gamper, el Picasso... Bueno, quedo amb aquests. Ara aviam vingui algun repte nou. Bueno, doncs de moment el repte ja li he plantejat jo, que faci el meu. Rai, moltes gràcies per obrir-nos les portes del seu taller i bona feina. Molt bé, igualment, eh? Terrassa, la ciutat des d'on avui vivim, aquest País Quilòmetre Zero. Fins dilluns serà capital del circ de Catalunya. I sempre que ja sereu, hi ha una persona que no es vol perdre res del que pugui passar. És la Sara Barrera, que ara mateix no sé on es troba, però s'ha infiltrat ja en algun dels escenaris. Sara, endavant! A les 6 de la tarda ha començat aquest taller de circ i totes aquelles persones que ho vulgueu, a 7:45 s'acaba, així que teniu un marge. Coneixerem què és aquest taller de circ de la mà de la Marta Muñoz. Tu ets projecte d'artista de circ. Molt bona tarda. Bona tarda. Per què projecte? Bueno, perquè encara estic en formació dintre d'escola professional.
Explica'm, aquest taller de circ, què és el que estan fent ara mateix, tots aquests nens i nenes? Vale, nens i nenes i pares i familiars que s'hi animin. Estan fent una fase de descoberta amb diferents disciplines de circ, bàsicament. Tenim, per una banda, els plats xinesos, més al final unes xanques d'equilibris, a l'esquerra passem per la bola d'equilibris i al final de tot tenim el cable. El cable, que és més equilibri, no? Exacte. I per què és important que els nens i nenes d'aquestes edats s'introdueixin al món del circ? Bueno, de fet, és una manera diferent de descobrir l'entorn, de descobrir-se ells mateixos i de descobrir una manera de relacionar-se amb l'entorn i amb els altres companys, de fet. Els dona la possibilitat de trobar unes altres formes, uns altres canals per passar l'estona. I suposo que també s'aprenen valors com la constància, no? Fer un malabar, per exemple, és molt complicat, no? És allò anar provant, si caus t'aixeques, no? Sí, per mi el circ té un munt de valors. La constància, el companyerisme, el tu mateix, l'afrontar-te cada dia sobre un error i el fet que el circ no sigui una competició, que no estigui arreglat, et permet aprofitar tots aquells errors que a la vida quotidiana t'hi posaries les mans al cap per trobar les teves virtuts, de fet. I aquest taller de circ que esteu fent, què és el que més agrada? Hi ha de tot, sí? De fet, hi ha de tot. No et podria dir... Hi ha nens que s'entusiasmen amb els malabars, d'altres amb els equilibris, és en funció de cada un. Hem de parlar de Tub d'Assaig, que és l'entitat que està capdavantera d'aquest projecte, una entitat nascuda aquí a Terrassa. Exacte, fet aquí. Per què és important aquesta entitat? És una entitat que mireu el que ha permès. Ha permès portar a Terrassa un petit trosset de circ, crear un festival, donar-nos l'oportunitat a futurs projectes d'artistes a dedicar-nos-hi i a promoure el circ català. És important, això. Molt important. Doncs, Marta Muñoz, moltíssimes gràcies. Et deixem que acabis de passar aquesta tarda amb tots aquests nens i nenes. Mira, Marina, jo estic veient que hi ha plats xinesos aquí preparats per si tu vols venir a provar-hi. Què? T'animes o no? Clar, que ho dubtes. Tu també, Laura. Plats xinesos. Saps que m'encantaria provar a mi? No. La tela. Ah, sí? Sí. Deu ser difícil, per això. M'encantaria. Deixa'm acabadada. Però és que ara estic nerviosa. Estàs emocionada. És una sensació superestranya. És que mai havia tingut aquesta peça que tinc a la mà. Que és una medalla d'or. De Barcelona 92. Déu-n'hi-do, quines Olimpíades. Barcelona 92, mira, mira. Aquí darrere. Quins records. Sí. Tu n'has tingut mai, cap a la mà? No. No, eh? Estàs normalment guapa, però ara estàs radiant, sí. Espectacular, eh? Llàstima que no l'hagi guanyat jo, perquè llavors seria... Em veuria el meu pare i ploraria, jo crec. Escolta'm, a Granollers l'handbol, a Badalona el bàsquet, a Reus l'hoquei patins i a Terrassa, sense cap mena de dubte, hem de parlar de l'hoquei herba. Exacte. És, podríem dir que ha donat renom a la ciutat, l'hoquei herba. Ha estat la ciutat Terrassa ha estat pionera a tot Catalunya i a Espanya, de fet és bressol d'aquest esport, i a més continua viu i actiu, que és el millor, no?, que té, doncs que encara que hi ha tres clubs a la ciutat i que estan a divisió d'honor. Bueno, m'agrada perquè us sentiu orgullosos d'aquest esport, dels agarencs i agarenques. Home, déu-n'hi-do, tu mires la Lliga de Divisió d'Honor i hi ha una de jugadors terrassencs, una passada, o sigui que és per sentir-se orgullosa, tot i que no sempre té potser no el reconeixement, però sí, amb els diners que mou el futbol dius, ostres, esports, estan una mica així. Sí, però per sort, més enllà de les grans ciutats, aquests grans esports gaudeixen d'una vitalitat envejable. Exacte. Anem a saludar la propietària d'aquesta medalla olímpica, que es diu Ràpid. És una persona molt i molt vinculada al món de l'esport, es diu Anna Maiques, és fisioterapeuta i és, naturalment, exjugadora d'hoquei herba. Com estàs? Hola, bona tarda. Tu recordes què vas sentir el dia que et van arribar a penjar aquesta medalla? Bueno, el que sento d'esportista quan guanya una medalla, no? Una emoció inexplicable, no hi ha paraules, jo crec, quan guanyes una medalla d'or. Anna, però és que aquesta no és una medalla d'or qualsevol. O hi ha algun altre premi que encara t'hagi fet vibrar més interiorment? No, aquesta medalla, que no es podrà, jo crec, repetir aquí molts i molts anys, perquè guanyar una medalla d'or olímpica és una cosa inexplicable, però guanyar-la a casa és un sentiment que mai més a pocs esportistes el poden viure, no? I jo, a casa és casa, perquè era a Terrassa, no? En un estadi que hi havia les 2.000 i pico persones ple a besar, gent que mai havia vist hoquei visquent a Terrassa, ens van acompanyar aquell dia,
i a la semifinal ja es van acompanyar a arribar a la final, i a la final va ser allò que... espectacular, no? Vull dir, un estadi pensant-hi. En el món de l'esport, sense esforç, sense sacrifici, sense moltes hores de dedicació, perdona, no s'aconsegueix res. Quin és el preu que vas haver de pagar per aquesta medalla? Doncs totes les jugadores vam fer una aposta d'un any abans, dos anys abans ja vam començar a fer l'aposta, i l'últim any deixar estudis i treball per concentrar-nos totes aquí a Terrassa, que totes tenen un record fantàstic de Terrassa, i hem estat convivint totes des del gener fins al dia de començar les Olimpiades a Terrassa. Vam estrenar el Don Cándido, vam viure dia a dia 24 hores juntes i 8 hores entrenant diàries, i vam apostar això, un any de la nostra vida per aconseguir una gran fita, no? Laura, repassem una mica la trajectòria de l'Anna, per aquells que siguin més joves i potser fins i tot Barcelona 92 els hi quedi lluny. I tant, perquè ja les noves generacions... Va passant els anys, passen. Passen els anys. Vas començar molt vinculada, sempre has estat, al Club Deportiu Terrassa, allà a les Pedritxes, i l'última etapa va ser el júnior de Sant Cugat. Perquè una terrassenca va acabar a Sant Cugat, però comencem una mica al principi. Com et vas introduir en el món? Com vas començar? Que ja de petita t'agradava, t'apassionava? Bueno, jo feia molts esports, i abans no hi havia tant esport escolar com hi havia ara. A la meva època no existia ni a les etapes juvenils, benjamins, ni alevins, ni infantils. I amb 12 anys el Mortiel era entrenador de l'equip, li faltaven jugadores i em va dir, va, comença a provar el hockey. I, bueno, i em vaig quedar amb el hockey, no? Vaig començar amb 12 anys, però ja de juvenil, jugaves amb sèniors amb 14 anys, vull dir que tot era molt més ràpid d'arribar... No hi havia tantes categories com ara. Vaig tenir la mala sort dos anys abans en el Mundial a lesionar-me el genoll. El meu equip aquell any va baixar de categoria i per poder posar-me en forma, molt agraïda al júnior, em va obrir les portes i vaig poder jugar l'última lliga amb el júnior, arribar al nivell i poder arribar a les Olimpiades, no? Clar. Per això vaig arribar en el júnior, vaig jugar un any i també sempre molt agraïda en el júnior. Fa poc us van fer un homenatge a totes les jugadores de Barcelona 92. Com vas viure l'experiència? Bueno, sempre és maco recordar. Vas trobant, vas pensant, vas tenint els anys dels 10 anys, els 15 anys, els 20 anys, i vas recordant, no? Cada any et queda més lluny, però els records són els mateixos. Vull dir. I valores més el que vau fer, no? Valores deies més abans. Perquè vas veient que van passant els anys i ningú ho aconsegueix, que esperem que ho vagin aconseguint, s'hi acosten, però no ho aconsegueixen. Vull dir, també, per desgràcia, falta una miqueta d'acompanyament a l'esport femení, no? Vull dir, l'esport femení se'n parla cada 4 anys i cada vegada sorprèn, perquè quan durant 4 anys ningú en parla, clar, surten les jugadores i, oi, si n'hi ha de dones que jo que fan esport, no? Clar, com ara amb el waterpolo, no? Com ara amb el waterpolo, com ara amb la nena de bàdminton, són l'esport meninotari no segueix i el femení encara menys. Tenim una gran lluita, oi, en aquest sentit, encara, les dones dins del món de l'esport? Jo crec que sí. Però ara encara ens reivindiquem més, perquè vas veient que l'esport cada vegada no és per menys prear els homes, ni molt menys, perquè tenen molt d'allòs i el nivell és molt alt. Simplement de posar-ho en una situació d'igualtat. Però l'esforç que han de fer les dones, com que sempre l'han fet, ara estem fent el que sempre hem fet, no? I els homes, a vegades, les compensacions, si no hi són, veus que l'esforç els costa una miqueta més, per el meu sentit, eh? Però bueno. Ara quina vinculació tens amb l'hoquei herba? Si és que en tens alguna. Ara torno a tindre vinculació perquè la meva filla juga a hoquei. I ara tornes a estar als camps. Sí que realment quan ho deixes abandones una miqueta el camp. Però ara des que has començat a jugar, pues, tornem a seguir com a espectadora i patidora ja. I un de tant en tant, tot i que els anys han passat, encara enyores d'alguna manera aquests temps? Home, quan veig el joc, quan veig partits, m'hi posaria. T'hi posaries directament, sí, home, eh? Sí. Passa que després penso, ui, ja no tens ni el físic ni les capacitats, però vull dir, el vius molt a l'esport. Sí, perquè l'hoquei herba és... tens unes lesions molt típiques a la llarga? Acabes de malament de l'esquena o dels bueno, pedits acabar... o d'alguna cosa o no? Pateixen els genolls, el tipus de superfície, hi ha bastant els turmells també per trepitjar pilotes, pot tenir bastant esguinços de turmells, i l'esquena... com molts altres d'allò, però tampoc no anem tan ajupits. Sembla que anem molt ajupits, sí. Però si ens ajupim molt... Sembla molt cansat. El cap no s'aixeca, vull dir, però bueno, les cames són el que pateix I més, I ara crec. Això ho domines, no? Com t'has reciclat i com a fisioterapeuta. Suposo que les lesions també porten a conèixer el món de la fisioteràpia, que és el que em dedico jo. Quines qualitats ha de tenir una bona esportista d'hoquei herba? Centrant-nos ja directament en el nivell femení, eh? Bueno, necessites bastant físic, perquè és un esport molt físic, és un camp quasi com el futbol, vull dir que vas molt amunt i avall, i molta tècnica individual, bona col·locació, ser intel·ligent, una miqueta com totes les qualitats en els esports. Anem aquí, mentalment,
quines aptituds requereix l'hoquei herba? Bueno, l'hoquei herba jo crec que és com molts esports, però és molt tècnic, perquè l'estic el pots tocar d'un cantó, no el pots tocar de l'altre, i això que, el primer que agafa un estic, ui, això és complicat, sí, és complicat. Per això és que vas madurant amb la tècnica i a l'hora de posicionar-te en el camp. Has de ser intel·ligent, com tots els esports, vull dir, no té cap més secret. A més de fisioterapeuta, vas ser cofundadora de StartLab, una de les companyies tecnològiques més importants d'Espanya? No, és una altra Anna Maiques. Ah, perdó. Tenim altres... Ara hem parlat, no sóc jo. No, és una altra res. Que coincideix. Tu te teques a l'hoquei, a l'esport, al... T'han confós més d'una vegada. Bueno, un cop em van dir, ai, que va sortir el diari. No, aquesta vegada no. És enllà, o sigui... Tantes aptituds no. De l'hoquei herba vam passar al món de la fisioteràpia i aquí ens hem quedat. Fisioteràpia i la família. I la família, que... eh? Sí, sí. Deies que la teva filla també és jugadora d'hoquei herba. Va ser perquè d'alguna manera la vas intentar convèncer, la vas motivar, o li va sortir de dins perquè... Aquesta raça és fàcil, no?, a través de l'esport escolar, que una acabi fent aquest esport. També tinc un fill que juga a bàsquet, aquest no el vam acabar de motivar. Sempre trien ells. Vull dir, sempre vaig poder triar l'esport que vaig voler, després de provar-ne uns quants, i vaig triar el hoquei. Ells van provar el camp, però com a dona costa molt trobar un esport femení. I el hoquei, en el fons, és bastant femení. Vull dir, Argentina és més femení que masculí, el hoquei, no? I aquí o fan bàsquet, futbol no és tan femení, vull dir que, en el fons, és més fàcil aquí a Terrassa jugar a hoquei, eh? Anna, l'alta competició, com comentàvem abans, fa pagar certs peatges a la vida. En el món de l'hoquei potser no és tan exagerat com, per exemple, altres esports de disciplines més dures, o sí? Sí, dediques moltes hores, eh? Sí, eh? Dediques moltes hores perquè, a més, tot, és un esport totalment amateur. Vull dir que tothom dedica les seves hores de feina o d'estudis i després et perds... Jo, una de les raons per què ho vaig deixar de ser pel meu temps lliure, no? Perquè com que no tens poques ajudes, has de treballar, has d'estudiar, al final totes les vacances, totes les Setmanes Santes, tots els Nadals, els passes amb un estic a la mà, no? Vull dir que també perds molt temps lliure, molt. I actualment com veus la salut de l'hoquei herba? A la ciutat i a Catalunya o a nivell estatal? Bueno, hi ha molta escola femenina, hi ha molta escola masculina. Arribar a la selecció... És quan falten els cèntims, perquè ara potser les nenes han d'anar pagant per poder tindre concentracions, i això és el que és on falten els calés. No? Anna Maiques, moltíssimes gràcies avui per acompanyar-nos i per portar-nos aquest objecte de tant alt valor. Gràcies de veritat, molta sort. Moltes gràcies. Nosaltres el que farem ara és fer una petita pausa, aprofitarem per treure el cap en alguna de les activitats que estan tenint lloc ara mateix en aquesta 6a edició del Festival de Circ, i de seguida tornem aquí per compartir més històries i més relats de proximitat des de Terrassa. Des d'on avui vivim aquest país quilòmetre zero, així que no marxeu, que tornem aquí de seguida. Avui en País Quilòmetre Zero ens trobem a Terrassa amb un dia força ennuvolat. De fet, a les 3 del migdia teníem encara núvols baixos força compactes, tot i que a poc s'anaven trencant, una temperatura de 27 graus que amb aquesta humitat elevada la de sensació era de 33 graus, un vent de component sud que bufava fluix. El pronòstic per les properes hores és que aquests núvols es vagin trencant al llarg de la tarda amb ambient asserenat, però al final del dia es tornaran a formar una temperatura que anirà baixant progressivament, per contra l'humitat anirà pujant força elevada ja al final del dia. El pronòstic de cara a demà en el conjunt de Catalunya. Demà anirem a Falset, però el conjunt de Catalunya, doncs de moment, pocs canvis. Ambient assolellat com més cap al nord i, de nou, aquests núvols baixos força densos, especialment fins a mig matí, sobretot al sud de Catalunya. No es descarta alguna precipitació en aquest sector de matinada. Temperatures mínimes que no experimentaran canvis importants. I de cara a la tarda, doncs els núvols baixos s'aniran restringint al sud del país, creixeran nuvolades a punts de muntanya sense precipitacions i a la resta l'ambient quedarà doncs força assolellat, amb temperatures màximes que tampoc experimentaran canvis importants. Situació marítima encara doncs marcada per aquesta tramuntana, la Costa Brava, algunes àrees de maror, amb tendència a millorar clarament com a la resta de la costa, on hi haurà
fins i tot mar arrissada, primeres hores marejol, més de cara a la tarda. I pel que fa a l'índex ultraviolat, doncs veiem molt homogeni. Arreu del país tindrem aquest índex força elevat. Atenció, doncs, en aquest sentit. I ja, centrant-nos en la població de demà, anem a Falset. Dèiem, al sud del país especialment compactes aquests núvols baixos, sobretot al matí, i no es descarta alguna precipitació durant la matinada, de caràcter feble i local. A la tarda s'obriran algunes clarianes, però no acabarà de fer net. Amb aquests núvols, la temperatura mínima pujarà lleugerament 20 graus, la màxima, en canvi, baixarà fins a 24, amb una humitat elevada, temperatura de sensació de 30 graus. I pel que fa a l'índex ultraviolat, hem vist que era molt homogeni a Catalunya, aquí també es manté aquest índex alt. I de moment és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya, però País Quilòmetre Zero continua amb l'agenda. País Quilòmetre Zero. Aquí seguim a la cocapital del Vallès Occidental, a Terrassa, amb el País Quilòmetre Zero, impregnats de l'ambient de circ. Recordeu que ens podeu seguir a través de la vostra tele o ràdio local i per internet des de laxarxa.com. Ja ho he anat comprovant durant tot el periple que ha seguit el nostre programa, que moltes poblacions catalanes tenen algunes paraules pròpies i, en alguns casos, fins i tot exclusives. I aquí també se'n fan servir algunes de ben especials. Per exemple, sabeu que és una taifa, una iòfia o una meri o una palaudina? Són mots que passen de generació en generació i, de fet, es converteixen en trets diferenciadors. Què? Voleu saber-ho, oi? Doncs va, anem a pams, a Terrassa, diguem-ho bé, una taifa és una carmanyola, una iòfia és una taca a la roba, allò que en altres indrets anomenen una llàntia, i una paladina és un pastisset que té la forma de la torre de Palau, símbol de Terrassa. I una meri, aquesta és més fàcil, eh? És el que en català ortodox se'n diu fregadora, és a dir, un motxo. Seguim a Terrassa, seguim al Vallès Occidental i ho fem encantats de compartir tots aquests moments amb tots vosaltres. Terrassa i jazz, jazz i Terrassa. El connubi entre la ciutat i aquest estil musical cueja fa ja temps amb fructífers resultats. En aquells bojos anys 20 del segle passat, el jazz va arribar a Terrassa de la mà dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals. L'objectiu d'aquests visionaris, difondre entre altres disciplines el coneixement d'aquest so ardent, dinàmic i alliberat de les cotilles de composicions anteriors. Eren sons negres i incompresos pel que tenien de revolucionari. Eren el so d'una minoria que, de cop i volta, i sense avisar, havia pres consciència i s'havia fet sentir. Els aficionats al jazz eren gent rara, sovint intel·lectual, de ment i ànima obertes a un nou mar de novetats. Això, en un país com Espanya, en què abundaven carrinclons, porucs, roba de paraigua i ignorants, resultava contestatari i, per tant, reprovable i censurable. L'any 59, el Club de Jazz de les Joventuts Musicals organitzava les primeres jam sessions a un soterrani de Cal Ferràs, rere mateix de l'Ajuntament. Sabeu què vol dir això? Que mentre la superfície, el món era trist, reprimit i poruc, el subsol terrassenc hi governaven la fantasia i lliure el vir musical. L'any 71, en un altre soterrani, al carrer de Sant Quirze, s'inaugura la Jazz Cava, la primera amb aquest nom. D'allí endavant, l'afició pren embranzida i, a poc, també ressò. Avui, Terrassa compta amb una programació estable, un festival internacional que compta ja 33 edicions i una big band de primera divisió. Terrassa ha estat, doncs, no només una ciutat d'avantguarda industrial, sinó també musical. I això és motiu sobrat d'orgull. I si no ho és, hauria de ser-ho.
Laura, ara ho escoltàvem i també ho veiem aquí a Terrassa, més d'un festival de circ sensacional, i teniu un dels millors exemples del modernisme industrial català. Sí, tenim molts exemples i un dels més importants, podríem dir, que és el Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. És una antiga fàbrica tèxtil que va tancar les seves portes el 1976 i que, 7 anys després, la Generalitat va decidir doncs, fer el museu que és ara. El Museu de la Ciència és un museu nacional. És un museu, aquest, el Museu de la Ciència i la Tècnica, que recull el passat industrial de Terrassa i també d'arreu del territori català amb exposicions temporals i permanents, que de fet mereixen ser visitades. Ens en donen encara més detalls els companys de Canal Terrassa. L'antiga fàbrica Imèrica Mat i Jové pot ser considerada la millor mostra de l'arquitectura industrial modernista de Terrassa i de Catalunya. Lluís Monconill va dissenyar aquest vapor que es va construir entre el 1907 i el 1909. Més de 100 anys després, la fàbrica ubicada a la Rambla d'Ègara 270 és la seu del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. La Generalitat va comprar aquest edifici en l'any 83 i just un any després, el 84, doncs ja es va inaugurar i justament ara celebrem el 30è aniversari. Per tant, és un bon moment per poder venir. S'anomenen vapors totes les fàbriques tèxtils que utilitzaven aquesta força motriu. La màquina de vapor era el cor de la indústria i accionava tota la maquinària a través d'un sistema d'embarrats. És un dels símbols de la revolució industrial i era coneguda com la burra. L'exposició més important per nosaltres és la fàbrica tèxtil, perquè d'alguna manera representa el que es feia amb aquest edifici. El museu recrea el passat tèxtil de la ciutat, els vestuaris dels obrers, els despatxos dels oficinistes i també de l'amo, explicant com vivien i com treballaven. Es conserven tots els espais energètics de l'antiga fàbrica. A més de la màquina de vapor, es poden visitar les carboneres, les calderes i fins i tot es pot entrar dins de la xemeneia, que té 41 metres d'alçada. El Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya té 22.200 metres quadrats de superfície total. La meitat corresponen a l'antiga nau de producció. En aquesta gran sala es troben les exposicions permanents. El que es pretén aquí és ensenyar una mica la ciència i la tècnica des dels orígens fins a l'actualitat. El sostre d'aquesta fàbrica és un altre dels seus atractius, 161 voltes catalanes que descansen sobre 300 columnes de ferro. I sorprèn també veure l'edifici des de dalt, les voltes en forma de semicampana, voltes campaniformes, amb unes claraboies molt potents, perquè aquí, en el moment que es va fer la fàbrica, no hi havia llum elèctrica i, per tant, l'arquitecte va intentar doncs, que la fàbrica tingués molta llum diurna per aprofitar al màxim. El Manactec és el museu nacional dedicat a difondre el coneixement de la ciència i l'evolució tecnològica i preservar el patrimoni industrial de Catalunya, gràcies al treball conjunt de 26 centres museístics i patrimonials distribuïts pel territori. Acabem de conèixer un espai emblemàtic d'aquesta ciutat i ara és moment de conèixer una altra de les joies de Terrassa. Començarem dient que la va dissenyar el Gaudí de Terrassa, és a dir, Lluís Monconill. I és un edifici que tots els agrencs i agrenques coneixen. I molt bé, avui la Trini Gutiérrez i la Sara Barrera han pogut entrar dins la Masia Freixa per oferir-nos aquest reportatge. Avui us proposem conèixer un dels edificis més peculiars de Terrassa. Som al Parc de Sant Jordi i just al vell mig hi ha la Masia Freixa, un dels edificis més emblemàtics del modernisme de la ciutat. Som a la Masia Freixa, és un dels edificis més singulars del patrimoni industrial i modernista. És un edifici emblemàtic construït per Lluís Monconill. Ell va ser arquitecte municipal des de l'any 1892 fins a l'any 1903. I durant el que és aquest període doncs, va fer moltíssims edificis aquí al que és a la ciutat. Entre ells doncs, aquest que és el més emblemàtic. Inicialment es va construir per ser una nau industrial, és a dir, una fàbrica tèxtil, que tot s'ha de dir que mai va arribar a ser-ho. Això succeeix en l'any 1899, entre l'any 1905 i el 1910 es porta a terme una reconversió de nau al que és a vivenda, que la porta a terme també el mateix arquitecte, en Lluís Monconill, i la transforma.
la transforma en la vivenda de la família Freixa, que eren els propietaris del que és aquest terreny, d'aquest solar i del que és aquesta nau industrial que inicialment doncs, es va construir. Destaquem sobretot doncs, els treballs de fusteria, el que són els treballs de ferro forjat. Un d'ells, per exemple, doncs, és aquesta frontissa que sembla una papallona. Hem de dir que Lluís Muncunill sempre intentava doncs, fer una unió entre la natura i l'arquitectura. D'aquí és que utilitzés doncs, elements decoratius, com poden ser doncs, això, una papallona o el que és un pop o diferents altres doncs, elements peculiars. Lluís Muncunill, l'arquitecte, era un arquitecte que era molt funcional. Quan plou, l'aigua té tendència doncs, a anar cap als costats. Llavors, per una banda, doncs, permet regar tot el que és la cara nord, però, en canvi, quan l'aigua doncs, vessa cap al que és el sentit sud, cap al que és aquest cantó d'aquí, el que dintre del que és aquesta estructura hi ha un conducte que permet recollir el que és aquesta aigua de la pluja i transportar-la fins al que és una cisterna, que és aquesta bòveda que veieu doncs, molt més pronunciada doncs, allà al davant. Silvia, acabem aquesta particular visita amb el que vosaltres col·loquialment dieu que és el microones de principis del segle XX. Efectivament, és la nomenació que li poseu vosaltres. Acostumem a posar-li. Com veieu, és un radiador del que és l'època modernista, amb tot un treball decoratiu excepcional, tant el que són a les potes del que és el radiador, sí, com el que és en aquesta porta, que veieu, que diem que són microones de principis del segle XX, perquè no solament escalfava l'estança en la qual ens trobàvem, sinó que, a més, es podia escalfar aquí perfectament els plats. S'hi posaven els plats i ben calentets. S'hi posaven els plats, es tancava la porta, fins l'hora doncs, que se l'havien de menjar. Doncs escolta, Sílvia, moltíssimes gràcies per obrir-nos això al microones del segle XX i per obrir-nos les portes d'aquest doncs, meravellós edifici. Moltíssimes gràcies. Res, encantada i espero que disfruteu aquí a la nostra ciutat. M'ha encantat veure aquest microones antic. M'ha agradat la comparació, Sara. Tornem a la sisena edició del Festival de Circ Viu Terrassa fins dilluns. No sé si de petita t'hi vam portar gaire, al circ. Home, no anava cap cada de setmana, però sí, déu-n'hi-do, una mica. I t'agradaven els pallassos o no? Al principi em feia una mica de por, eh? És aquesta cosa que et fa una mica de por quan ets petita, però després sí que rius. És que és com aquell personatge que et pot fer riure. Sí, pintat, és una cosa... No, i aquells ulls amb aquells llagrimalls que depèn de com, no saps com agafar-te quan ets petit. Avui hem sortit al carrer a preguntar als veïns de Terrassa què és per a ells això, un pallasso. Què és per tu un pallasso? Doncs una persona que actua en un... Bueno, i fa gràcia. I a tu t'agraden els pallassos o et fan por? M'agraden. Algo tétrico. Tétrico? Sí, me parecen tétricos. Et fan por? Sí. Bueno, miedo no, pero... No sé, no me gustan. Hombre, pues un pallasso para mí es una manera de distraer a los críos y además de ponerlo contento, porque... Hasta a mi me gusta que sigui major. O sigui que diverteixen els petits i els grans també. Clar, clar. Siempre m'han gustado. Bueno, pues és una persona que intenta fer riure, sobretot als nens. I crec també a les persones adultes, no? Bueno, un personatge de cine de terror i el pesadillo de los niños, però igual no, no sé. ¿Te dan miedo a ti los payasos? Bueno, cuando era niño, sí. Una persona que es diverteix molt. Que es diverteix o que fa que tu et diverteixis? Si tu estàs divertit i et diverteixes, fas riure els altres i fas que es diverteixin. Una persona que em fa riure que doncs, i que m'ho passo bé perquè, per exemple, quan vaig al circ, és molt xulo. Algú que fa riure. I pallassos dels altres, en coneixes algun? Sí, també, també. En aquest cas serien persones que es fan els graciosos, però no ho són. Que és una persona que hace reír a las otras personas, es decir, tanto a los críos como a los grandes, y así sucesivamente. A luego de payaso hay más payasos que no tienen el nombre de payaso, pero que lo son bastante. Hay muchos payasos en la vida
que no tienen por qué serlo, pero lo hacen. Pero el auténtico, pues es eso, para divertir al personal, a los niños y a los mayores, a todos nos divierte. Para mí es un gran artista, un hombre que domina a su mundo de alrededor, tanto a los pequeñines como a los grandes, y le hace reír, que es lo más hermoso que hay en esta vida. País Kilòmetre Zero. Com més estona passa de la tarda, més vibra el circ aquí a Terrassa. Jo pensava, clar, sempre que s'organitza un gran festival d'aquestes característiques, hi ha algú que d'alguna manera o altra ha de posar ordre. Exacte, és l'speaker, no? Sense ell aniríem perduts, el públic, no sabrien quan comencen i acaben els espectacles. Anem a descobrir com s'ho farà aquesta persona per posar ordre en aquest festival. Sara Barrera. Marina, jo crec que s'ho fa amb molta paciència i molts caramels per la gola per no quedar-se fònic, perquè de fet el Wilbur, tu ets el presentador oficial d'aquí del festival. Bona tarda. Buenas tardes. Bueno, pues sí, me han liado para presentar aquí. Estoy todo el rato, o sea, voy a ser el pesado de turno aquí en el Festival de Terrassa. Y bueno, caramelos, intentar fumar lo mínimo y tirar de estómago. Y un poco de gárgaras, ¿no? ¿Una mica? Bueno, gárgaras no suelo hacer, igual por la mañana un poquito, pero caramelos y intentar tirar la voz de estómago para no rascarla mucho y esperar no quedar safónico, claro. Escolta, Wilbur, tú preparas todas las presentaciones, per tant, ¿has visto todos los espectáculos? He visto así en vivo, todos no, ¿vale? Pero he conocido a muchos artistas y me han pasado vídeos, etcétera. Entonces, más o menos sí que sé de qué va el espectáculo y quiénes son los integrantes y de qué onda lleva, claro. I entenc que això ho has de fer sense llegir, ho has de tenir tot al cap. Bueno, uno tiene una estructura y intenta no salirse de ahí, claro. O sea, tiene la estructura y se sale porque, claro, jugamos con la improvisación, porque es la calle. Y puede pasar cualquier cosa, puede pasar un perro, caer un rayo o lo que sea. Entonces... Escolta, Wilbur, ja per acabar, tu que has vist tots els espectacles i et coneixes bé aquest festival, et sembla bé, jo et dono el micròfon, sí. I per què no els dius a totes les persones que ens estan veient per la televisió, escoltant per la ràdio, per què han de venir aquí al Festival de Terrassa? Tot teu, Wilbur, moltes gràcies. A ver, Terrassa, tío, tenéis que venir porque el circo es ilusión, es magia y es lo que se lleva ahora. Y además es aquí en la calle y no hay que pagar ni un duro. Lo vais a pasar piruleta, así que aquí todo el mundo que el Wilbur pasa lista. Os dejo ahí. Respeto. Esa peña ahí. Oh, yeah. Això és un presentador i la resta són tonteries. És que, clar, un festival del circ no pot tenir un presentador qualsevol, eh? Home, ha de ser amb aquest punt clown, no? Divertit. Ara vull que apuntis. Estic buscant una festa major. Digue'm. M'encanten. Però hem de tenir barraques que concentrin l'oferta d'oci per als més joves, que sóc jove. I a més, que també tinguin tots els elements tradicionals com castells, diables, gegants i, sobretot, orquestres que ens agrada ballar. Doncs crec, Marina, que la tinc, eh? Sota el lema Passió en Moviment ha començat el passat divendres, va començar a Torredembarra la Festa Major de Santa Rosalia, que és la patrona d'aquest poble costaner de Tarragona. Me la quedo i me l'apunto. Marxem fins a Torredembarra, on els companys de TAC12 s'han capbussat en la Festa Major, que té encara uns dies de coll. Sergi Amat, hola. Doncs sí, Marina, som a Torredembarra, just davant de la Casa de la Vila, la plaça del Castell, un dels centres neuràlgics, sempre de qualsevol festa a Torredembarra, també de la festa de Santa Rosalia. Vam començar aquest cap de setmana, s'allarga fins divendres i volem conèixer alguns dels principals detalls d'aquesta festa que de ben segur viu la gent amb moltíssima força al municipi de Torredembarra. Som amb el regidor de Cultura, amb el senyor Eduard Rovira. Eduard, benvingut. Sensacions d'aquest primer cap de setmana, del cap de setmana de les festes de Santa Rosalia? El primer cap de setmana, doncs, el que destaca sobretot és el pregó i després que també hi ha les barraques, que la gent jove s'hi dedica força, hi ha molta expectació i la gent s'ho passa bé. Després de les barraques, doncs, ja comencem la setmana pròpiament de la Festa Major, amb presentacions de balls parlats, presentacions d'aniversaris d'elements del seguici. Són actes tradicionals amb moltes festes majors de viles de Catalunya. Com ho viu la gent, les associacions? La gent està molt vinculada a les entitats que formen part de tot l'entramat de la festa, els elements del seguici i altres entitats organitzen actes, organitzen
coses que tenen a veure amb la Festa Major o aprofitant l'excusa de la Festa Major. Hi ha els de les regates que fan per Santa Rosalia els bogadors. En fi, hi ha molta gent que posa algun gra de sorra a l'organització de la festa. L'associació de botifarraires fan concurs de botifarra. Els del Villar fan un campionat, etc, etc. Hi ha de tot una mica. Molt bé, regidor, sobretot a gaudir, en la mesura del possible, fins divendres, a treballar molt, però també a gaudir aquesta festa. Sí, home, aprofitarem el temps per fer feina i, a més, per estar pendents de la festa i dels veïns. És l'Eduard Rovira, el regidor de Cultura de Torredembarra, dijous, el dia gran, de debò, passeu-vos i coneixeu aquesta festa de Torredembarra, perquè coneixereu indrets ben macos com aquest, la plaça del Castell de Torredembarra, i coneixereu una miqueta millor les festes de Santa Rosalia. Gràcies, Sergi, i bona festa major. Els nostres avantpassats resolien les malalties amb emplastres, pólvores, píndoles i col·liris. Els apotecaris elaboraven receptes i fórmules per a gairebé tot. Per exemple, tu saps com resolien la falta de desig sexual? La veritat és que no pas. No ho havia pensat mai. Sí que el mal de panxa crec que el resolien doncs, amb una infusió de camamilla, no? Imagino. De fet, aquest remei encara és vigent avui en dia. És molt curiós, això que et diré. Els companys de Ràdio Televisió Cardedeu tenen la fórmula de la Viagra, sí, sí, però del segle XVIII. L'han trobada en una de les farmàcies més antigues d'Europa. Norma Lebrero, hola. En aquest raconet del Museu de Cardedeu hi ha una joia històrica del segle XVIII. És una farmàcia rural d'una llarga nissaga d'apotecaris que es conserva tal com la van deixar al municipi fa 200 anys. És, juntament amb la de Llívia, una de les farmàcies més antigues d'Europa i conserva, per exemple, mobiliari que data del 1780. Al darrere del taulell hi ha l'Imma Serra, que és una de les responsables del Museu de Cardedeu. Imma, explica'ns. Qui eren els propietaris d'aquesta farmàcia? Mira, els propietaris eren de la família Balvei. Tenim tres generacions de la mateixa família dedicats en el món de la farmàcia. De fet, l'important va ser l'avi, el Tomàs Balvei Parés, que va ser doctor en farmàcia. Què es conserva? Perquè tenim gairebé més de 200 pots de farmàcia que daten del 1827, si no recordo malament, i a més estan plens, no? Sí. Aquests pots es van encarregar un ceramista de Barcelona, el 1827, com molt bé dius. Es van encarregar més de 200 pots i dir-vos que dintre de cada pot encara es conserva el producte original, tal com ho va deixar el farmacèutic. Penseu que la farmàcia va estar en actiu fins al 1944, fins que es tanca al públic durant 10 anys, que ell l'ensenya al públic en plan museu, fins que ell es mor i passa a ser de propietat municipal. Llavors, en el pot de ceràmica hi ha el producte natural i en el cordialer hi ha el producte químic, el transformat, el que ell feia en els seus laboratoris, amb les fórmules magistrals. Doncs tenim una mica de curiositat per saber què hi ha en un d'aquests pots, per exemple, amb productes d'aquests que es conserven des de fa més de 200 anys. Mireu, els pots són d'estil imperi, que se li diu, tenen el format amb el peu i la tapa, d'acord? I porten el dibuix amb draperia i amb el nom imprès d'impremta en llatí. El que aquí tenim són les cantàrides, que són, ara us ho ensenyo, són una espècie de... tan mosques verdes, que tenen un color fantàstic, que s'han conservat... Fa 200 anys, eh? Sí, sí, sí. Diuen que això té com efectes afrodisíacs. Se suposa que es prenia amb infusió i podíem considerar potser com la primera Viagra de l'època. Ah, era molt eixerit, eh, el senyor Tomàs. Sí, sí, sí. Tenia productes molt, molt rars. Pensem que estem parlant d'una farmàcia rural. A principis del segle passat, Cardedeu era un poble... petit, i tenia productes tan raros i típics com aquest, no? de les cantàrides. Molt bé. Aquí al Museu de Cardedeu, a banda de fer una visita per la farmàcia, també podem fer una passejada pel jardí d'herbes remeieres, sí, no? Sí, sí. La farmàcia es complementa amb un jardí de plantes remeieres medicinal. És una planta exterior, que tenim la planta baixa, que l'hem dividit en 5 ambients. L'ambient de les plantes cultivades, l'ambient del mediterrani sec, el mediterrani humit, a l'ambient de roquissars, d'esqueixos i roquissars, i l'ambient de basses i estanys. Totes elles amb plantes remeieres i medicinals i són autòctones de la zona. Tu ets de col·leccionar coses? No he estat gaire mai de col·leccionar. Però qui més qui menys? Sí, alguna cosa. Té l'afició, per exemple. Col·leccionar objectes, miniatures, segells, calendaris, cromos, monedes, postals, llaunes, imants de nevera, xapes de cava, i podria seguir amb una llista infinita. Tu de petita col·leccionaves allò dels cromos aquells, de cotxes, alguna cosa així, no? No, de cotxes no, eh? Jo sí, m'encantaven.
no sé de què eren, però de... No me'n recordo, no de veritat, si no t'ho diria. Sí, a tot Catalunya hi ha molts pobles, amb molts col·leccionistes, moltes fires que apleguen molta gent, que busca aquella peça, no?, tan preuada per arrodonir el mostrari que tenen, la col·lecció. És que, de fet, el col·leccionisme és una afició que pot esdevenir endèria. Mira, coneguem avui un col·leccionista de clauers. Ho fem de la mà dels companys de Vallès Visió. Moltes vegades, quan viatgem, portem algun record de l'indret on hem passat les vacances i molts, segurament, hem comprat un clauer. Doncs en aquest garatge del carrer Sant Jordi de Mollet, precisament el seu propietari, en Manolo Castellón, té com a afició col·leccionar clauers. Actualment té en total 4.718 de tot tipus i de totes les mides i procedència. I aquest clauer del Club Futbol Mollet va ser un dels primers que va començar a col·leccionar i aquest un dels seus preferits. Vaig començar fa uns 15-17 anys, màxim. I mira, per uns quants que jo tenia aquí, els vaig penjar, la gent me n'ha anat portant, i jo n'he anat comprant algun, i esclar, doncs, mira, mica en mica ha anat venint, s'ha anat omplint. Cada dia recol·loca aquests clauers agrupats en diferents temàtiques, com les marques de cotxes o els equips de futbol. Fins i tot hi ha una secció d'elements vinculats a Mollet. Jo doncs, en tenia 8 o 10 i la gent que fas d'això, sí, que porta, em diuen pings, no em faig de col·lecció, a més clauers i prou. I així doncs, he anat pujant així, anar omplint el local. I és que són molt els vianants i fins i tot conductors que s'aturen per veure de més a prop aquesta col·lecció. Passen per aquí a la vorera i s'aturen aquí i mirant i veure aquest i veure l'altre. I llavors és inclús alguns amb cotxes que passen de llarg i tornen enrere amb el cotxe i torna d'allòs, a mirar i d'allòs. Inclús una vegada va passar un amb cotxe i se'n anava cap a Sevilla, era ara aquesta època de vacances, i es va de treure el clauer del cotxe per donar-me'l. Diu, té, perquè tinguis un record de Sevilla. A Manolo espera que el seu net sigui qui continuï amb aquesta col·lecció i la pugui fer més extensa. I ja saben, si tornen de vacances i han portat un clauer, li poden regalar a Manolo. País quilòmetre zero. La persona a qui volem saludar tot seguit és sociòleg, és periodista, és escriptor i és doctor en Ciències Econòmiques. De fet, fa classes de Sociologia a la Facultat de Ciències Polítiques de l'Autònoma, forma part de l'Institut d'Estudis Catalans i, naturalment, també el coneixereu per formar part del Consell Assessor per la Transició Nacional. Sí, és un terrassem que està molt lligat al futur del nostre país i, a més, no defuig de la polèmica, és valent en aquest sentit, i doncs que sembla que n'hi hagi més de dos o tres d'ell, perquè està tants projectes que dius no pot ser. Però avui tenim aquí al quilòmetre zero l'autèntic i únic Salvador Cardús. Salvador Cardús, gràcies per fer-nos un lloc en la teva atapeïda agenda. A vosaltres, que... gràcies a vosaltres. No sé com tu fas per estar tants llocs a la vegada. Bueno, no, home, a la vegada no, però és qüestió de tenir un cap gros que permet repartir la feina. Clar, ara repassàvem una mica les teves responsabilitats. Un home amb netes responsabilitats fa vacances d'humà? Home, sí que faig vacances. No faig un mes de vacances, faig unes setmanes de vacances, però sí, sí. I caps de setmana i excursions a Sant Llorenç i fem una mica de tot. Però és qüestió, a vegades, d'estar ben organitzat, diguem. Tampoc és... També a vegades hi ha feines que són... Són com molt cridaneres, però no n'hi ha per tant. A més, et lleves d'hora, vas ben organitzat, mires de fer la feina i arribes al vespre i ja està, ja has fet coses. Ets de caminar, tu? Sí, sí, m'agrada caminar, sí, molt. Què t'aporta? Mira, a vegades m'ha ajudat a prendre decisions importants. Recordo algunes caminades llargues, d'aquestes d'estiu, d'unes quantes hores, que et permet anar donant voltes a una qüestió, et permet reflexionar tranquil·lament, pausadament, i que a la tornada de la caminada, per bé o per mal, has pres una decisió. Per exemple, ara recordo un estiu que vaig decidir que em presentava com a degà de la facultat. I aquesta és una decisió que era difícil, perquè era un moment molt conflictiu, però que la vaig prendre pujant a la Naiet, amb una caminada, em sembla que va ser d'anar i tornar de 9 hores,
es necessitava temps per atrevir-se a fer una cosa així i em va ajudar a prendre aquesta decisió. A vegades et permet pensar el tema d'un article, l'argumentació d'un article, però vaja, també mires el paisatge. T'anava a dir que si mai topem amb Salvador Cardús fent una excursió, li podem demanar sí, quina és l'última decisió que ha pres. Exacte, això sí. Salvador, tu ets de Terrassa. Quin és el teu racó preferit? On t'agrada perdre't més, d'alguna manera? Bé, un dels llocs, que és una cosa que de tant en tant et pregunten, i per no contradir-me, un dels llocs que m'agrada són les esglésies de Sant Pere. Trobo que és un espai, sorprenent, que al mig de la ciutat tinguem un conjunt monumental d'aquesta magnitud, és una cosa que jo crec que ni molts terrassencs no han acabat de descobrir. És veritat que amb la reforma que han fet ara és una mica aspra, no és tan cordial com havia sigut quan hi havia vegetació, però malgrat tot els edificis segueixen sent imponents. Són aquestes esglésies que ara busquen el reconeixement de la UNESCO. Sí, home, l'hauríem de tenir ja fa temps, però bé, ja hi arribarem. Realment, Laura i Salvador, un se n'adona que viatjant pel país hi ha tants monuments que haurien d'estar reconeguts que no estan. La llista seria infinita, És un país, tenim la sort de tenir un país molt divers. És a dir, una de les gràcies és que et trasllades amb pocs quilòmetres i canvies d'escenari d'una manera brutal. És a dir, Barcelona la tenim aquí 20 minuts i amb 15 minuts més som al peu de Sant Llorenç amb una muntanya que no és especialment gran, però en canvi té uns racons tan salvatges, tan espectaculars, que sembla que no pugui ser allò que ho tinguis tan a l'abast i no cal dir si et mous una mica més amunt o més avall, és esplèndid. Sí, sí. Salvador, en què creus que ha canviat la ciutat, Terrassa, tornem a Terrassa, des que eres petit fins a l'actualitat? Moltíssim, imagino, però grans trets? Sí, jo crec, hauríem de dir que ja no és la mateixa ciutat. A vegades ha escrit que un s'acaba sentint a partir d'aquí, a partir dels 30 o 40 anys, et pots sentir gairebé un emigrant a la teva pròpia ciutat, perquè la ciutat a la que has nascut ja no existeix. La ciutat de la indústria tèxtil, les olors de la barreja de la llana i l'oli, el soroll dels telers en els quartos de reixa i quan anaves pel carrer cap a escola, alguns dels edificis que eren petits, modestos edificis, però relativament emblemàtics per la ciutat, que han desaparegut, el creixement en general de la ciutat, fa que la Terrassa de quan jo era petit certament no existeix. No existeixen els terrassencs de quan jo era petit, ni que en conec uns quants, però també hem canviat amb la ciutat. Per tant, en queda poca cosa, en queda una memòria del que havíem sigut, d'aquest caràcter fabril, treballador. Jo crec que això, de fet, la gent va venir aquí, els que ja hi eren, ja ho eren de treballadors, i els que van venir a treballar, vol dir que tots estem a la mateixa història. Una ciutat que ha millorat infinitament des del punt de vista de les condicions de vida, les escoles, el sistema sanitari, l'atenció sanitària, és clar que això a nivell d'urbanisme és impressionant. I urbanísticament, la ciutat ara la pots ensenyar. Quan érem petits ens deien allò que hi havia una universitat al Japó que posava Terrassa d'exemple com la ciutat més lletja del món, que no era veritat. I el centre històric com és el més enrevesat, exacte, no? No era veritat, però ho deien. Però ara certament és una ciutat que la pots ensenyar a qui vulguis. Com a professor a la Universitat Autònoma, als teus alumnes, en què els interessa? Quins interessos, quines motivacions notes ara que té la joventut o els teus alumnes? Això també ha canviat moltíssim. Primer ha canviat perquè quan jo estudiava a l'universitat érem relativament pocs, i en canvi ara són molts. Hi ha moltes més universitats, moltes més gent estudiant a l'universitat, i per tant, diem, és una universitat més popular, en el bon sentit de la paraula, també de perfils, de persones que venen de contextos molt diferents. I per tant, aquests orígens tan diversos fa que els interessos també siguin molt diversos. Podríem dir que hi ha una proporció més petita de gent amb grans interessos, podríem dir-ne intel·lectuals, o estrictament acadèmics. Hi ha molta més gent que va a la universitat per buscar feina, per tenir una formació més professional, i en aquest sentit això també ens ha obligat molt a canviar els estils docents,
l'imaginació de quina mena d'estudiant estàs formant. També t'has hagut de readaptar. També és un món en el que hem hagut de fer grans esforços d'acomodació. Salvador, anem a parlar una mica del moment que viu el país, perquè fa poc en un article... Estem a 2 de setembre i deies fa poc en un article que ens espera una tardor gran i delicada. Més gran o més delicada? Totes dues coses, perquè les coses grans són delicades. Les coses grans no són les patacades. Llavors, més que una cosa gran seria un... no sé, seria una catàstrofe o que ens toqués la rifa. Això és una cosa gran que, mira, et complica la vida després, però no abans. Però el que ara anem a fer és una cosa tan gran que ja fa molt temps que dic que és la cosa més complicada, més ambiciosa que es pot plantejar un país. Perquè la farem, no hi ha dubte. Ho dic perquè, clar, segons quins titulars, segons quines declaracions, a vegades un dubte què pot arribar a passar el 9 de novembre. A veure, el 9 de novembre anirem a votar i suposant que algú ho impedís, que podria passar, perquè, esclar, si anem a buscar una urna i no hi és, no podrem votar i això no ho podem garantir. Sempre hi pot haver algun entrebanc de darrera hora. Si hi ha un entrebanc de darrera hora, cap problema, ho farem d'una altra manera. Però votar, votarem, jo crec que el 9 de novembre, i si no, un altre dia... però aquest és un procés que no té marxa enrere. Accepto que es digui que no sabem quan s'acabarà ni quin perfil final tindrà. Això seria tenir una bola de vidre i el món és molt complicat i les coses no són només com les somies, sinó com les pots fer. Però que això no té marxa enrere, és a dir, que no tornarem mai més a ser una comunitat autònoma pendent del que decideixin a Madrid, pendent... de, diguem, això jo crec que és una cosa òbvia, diguem, el país no resignaria mai dels mais a aquesta situació. Salvador Cardús, un plaer que avui ens hagis volgut acompanyar des de la teva ciutat, des de Terrassa, agafar forces per aquesta tardor, que les necessitarem tots i totes. Sí, i tant, i tant. Moltes gràcies. Gràcies per tot. Gràcies a vosaltres. País quilòmetre zero. Cuando desperté tras un mes en coma, no recordaba cómo hablar o escribir, pero sí qué hace tan especial este deporte. Y es que lo mejor del baloncesto no es sentir que los focos te iluminan. Lo mejor es encontrar en lo que amas la energía para continuar. Això és Actitud Blava. Endesa. Llum. Gas. Persones. País quilòmetre zero. Al nostre país hi tenim una bona pila de museus. Disposem de museus d'art, d'importància mundial, d'història, de les joguines, de la xocolata, de l'erotisme. En total, atenció, disposem de més de 500 museus i col·leccions. Però no sé si sabíeu que també tenim un museu dels Sants. Jo no ho sabia, la veritat, i es veu que està a la Garrotxa. Que sèrie t'has posat, ara. És que, no, és que déu-n'hi-do, dels Sants. No, és molt interessant, perquè és tota la imatgeria religiosa que té el seu interès històric i està allà a la Garrotxa. Ho trobo molt interessant, no ho sabia. Mira, es troba a Olot. Ves que dijous... no li fem una visita, perquè ofereix una experiència singular que, de fet, permet apropar-se a aquesta imatgeria religiosa de casa nostra i, sobretot, als vells oficis artístics relacionats amb aquesta activitat. Primer de tot, li demanem a Sant Francesc de Sales, patró dels periodistes, que ens doni protecció per si de cas. I ara, aquí teniu el que ens han preparat els companys d'Olot Televisió. Entrar al Museu del Sant resulta, sens dubte, una experiència xocant i singular que permet apropar-nos a les tècniques tradicionals emprades en imatgeria religiosa i als vells oficis artístics relacionats amb aquesta activitat tan arrelada a la comarca i que ha consolidat Olot com a zona d'interès artesanal. D'alguna manera, aquest centre és també el testimoni del reconeixement a les moltes persones que al llarg de més d'un segle s'han dedicat a l'ofici dels Sants. En el pla director del museu, la institució té quatre objectius principals i que ha de tractar. Un és, evidentment, la imatgeria religiosa. Per extensió, també parlem d'altres oficis artesanals. Per tant, el museu s'ocupa de tractar l'artesania en totes les seves vessants. Un altre dels objectius principals és tractar temes relacionats amb la literatura, sobretot literatura de finals del segle XIX. Llavors també tractem temes d'imatgeria popular,
la faràndula d'Olot i, per extensió, la faràndula catalana. El valor afegit que té el Museu dels Sants d'Olot és la possibilitat de veure els treballadors d'un dels tallers més antics, de fet, el primer taller que hi va haver a la ciutat, l'Arte Cristiano, mentre estan en el seu lloc de treball i desenvolupant les seves tasques artesanals. Es comença amb un exemplar d'un original, de que d'aquella peça s'han de treure les que després es vendran, els exemplars. Es lleva, es surt la peça de dintre, que molla, que després s'haurà de deixar assecar, i que ens arribarà aquí al retoc, que és la sala on som ara, a retocar. El retoc consisteix en agafar totes les imperfeccions que pugui tenir la peça sortida de motllo i deixar-los en condicions d'anar a pintar. És el procés més laboriós, un dels processos més laboriosos dels tallers de Sants, perquè t'arriba una peça a mig començar i ha de quedar en perfectes condicions. I llavors aquí doncs, és la secció de pintura, on hi ha les diferents decoracions. La decoració en full d'or és totalment diferent. I, bueno, i la imatge doncs, és això. Es fa tota pintada, amb tots els atributs que porta, i ja es deixa per acabada. I llavors passa al cenefista, que el cenefista llavors hi fa totes les decoracions amb or. Seria, no? Sobre la imatge aquí, per exemple, les cenefes que se'n diu, no? Bueno, és agradable que et vinguin a veure i que vegin lo que és una feina artesanal a l'any 2014. Venir amb els seus a la festa del Club Ara de la Caixa a PortAventura li costarà molt poc. El més difícil serà portar-se'ls cap a casa. Gaudeixi amb la família de la festa del Club Ara els dies 27 i 28 de setembre per només 18 euros l'entrada. Compri ara les entrades a Ticketmaster. La Caixa, tu ets l'estrella. L'eco del nostre passat ressona arreu del país. Cultura, gastronomia, paisatge. Reviu la nostra història amb els cinc sentits i ressegueix els itineraris de la Guerra de Successió, on passat i futur es donen la mà. Ara, la història ens convoca. Commemorem el tricentenari. Generalitat de Catalunya. Yo me di cuenta de que iba a ser bajito a la vuelta de un verano. Sin embargo, hubo alguien que supo ver más allá. Un entrenador con visión de futuro. Capaz de hacerme encontrar en lo que amaba la energía para continuar. Això és Actitud Blava. Endesa. Llum. Gas. Persones. País quilòmetre zero. Terrassa era una fàbrica immensa. La ciutat del fum, la ciutat dels telers, la ciutat de les salfactines, les tondoses i les jaquars, de les nuadores i les filadores i els teixidors i les carradores, de les xemeneies i el vapor i el xaviot i l'ordit. 100 anys gairebé de fàbriques, d'estam i de cotó, de mitges i mitjaires, però sobretot de llana. 100 anys d'un món construït al voltant de les fàbriques. Les cases dels fabricants, al passeig o al carrer del Nord, les cases dels obrers, alineades al carrer del passeig, totes ben iguals, cases de casal i quarto de reixa, com de joguina. Fragment de La ciutat del fum, de Vicenç Villatoro. Hem parlat de cultura, de circ, hem connectat amb diferents racons del país, però jo pensava ara que la Sílvia Cano s'ha quedat molt ben acompanyada d'un agarenc més que ràpid. Allà l'hem deixada. Allà l'hem deixada, l'hem de recuperar. Amb Jaume, Leiva. És bueno, podríem dir que és l'atleta més important actualment a Terrassa. Ha estat campió de mitja marató de Catalunya i d'Espanya. Moltes curses ha aconseguit. Actualment està lesionat i s'està recuperant, esperem que aviat. I a més, tot i que és un aficionat, és un gran aficionat a l'atletisme i és la seva professió, li encanta el futbol. Es veu que és un hooligan increïble del Terrassa Futbol Club. Anem a veure quins consells ens dona per posar-nos en forma. Vinga, Jaume, ja estem preparats. Ara què?
Ja podem córrer. Primer, jo crec que hem de saber quin és el nostre objectiu. N'hi ha molts objectius, o competitius, o només manteniment, salut, o per distreure'ns del caos que hi ha ara al nivell de feina. Llavors, ens hem de plantejar què volem fer, quins dies tenim per entrenar, si tenim una feina molt exigent, molt física, sapiguem com planificar-ho. Jo crec que el millor és posar-nos en mans d'algú que sàpiga, o ara tenim moltes xarxes socials o revistes que ens poden assessorar, i a partir d'allà comencem. O sigui, el que hem de fer primer de tot, a part de començar caminant, és centrar-nos en el que volem aconseguir, perquè si no pot ser un desastre i ens podem desmotivar. Doncs sí, i ara el problema és que tothom corre, i el meu amic corre, el meu veí, el meu pare, i llavors ens volem picar molt ràpid i primer ens hem de conèixer nosaltres. Primer jo crec que hauríem de fer, bueno, superimportant fer un chequeo, anem al metge, que tot estigui bé, podem fer una prova d'esforç amb un electro, amb un ecocardiograma, i a partir d'allà, si tot està bé, doncs comencem. També és veritat que hi ha persones que tenen un pes més elevat que els altres, podran fer més distàncies, menys. Llavors, comprem una roba adequada, unes sabatilles bones i comencem a entrenar amb tots aquests factors. Jo no vaig gaire adequada, avui, però bueno, ho intentaré. Bueno, les sabatilles és una cosa molt important, són unes bones sabatilles, però hauríem d'anar, i més avui, amb un dia de tanta xafogó, doncs amb una roba una miqueta més tècnica. Pot córrer tothom, Jaume? Sí, intentar? O sigui, córrer, al final, el que és l'activitat de córrer, la podem fer. Hi ha molta gent que... Jo porto molts anys entrenant a gent i em diu, no, jo és que d'aquí a la cantonada no arribo. Clar, per què no arribes? Potser tens una lesió greu al genoll i comences molt fort, o el teu nivell ha sigut molt sedentari tota la vida. Llavors hem de començar caminant, veient el nostre nivell, i a partir d'allà, ja he dit, si ens assessorem d'un bon professional, tothom pot córrer, sempre i quan no hi hagi una lesió greu. Tu portes molts anys corrent, molts anys practicant aquest esport. Què és el que t'apassiona i què és el que t'agrada? Per què ho fas, encara? Són moltes coses. Vaig començar amb 16 anys, ficant-me més amb l'atletisme, puro i duro. Sí que abans havia fet altre tipus d'esport i m'agradava córrer a les curses populars quan encara no hi havia l'auge que hi ha ara amb el running, no? Jo crec que el que enganxa és que corres tu sol quan guanyes o quan et trobes bé tu sol, tens problemes de feina, tens problemes personals, surts a córrer, desconnectes, et puja molt ràpid l'autoestima perquè la progressió que tens de millora és molt ràpida, de no poder córrer a poder córrer 20 minutets en 2-3 setmanes ho pots fer. Llavors tot això són els factors que jo crec que han fet que el running, que el córrer, tingui aquesta participació. Quin ha sigut el moment més dur de la teva carrera, si és que has tingut algun en tots aquests anys que portes practicant aquest esport? Doncs ara porto ja una miqueta més d'un any lesionat, vaig començar amb una lesió bastant greu de cadera, em van operar, no va acabar de sortir del tot bé, després vaig caure, em vaig trencar metatarsians, tinc alguna lesió forta ara al genoll, estic recuperant. Jo crec que el pitjor ja ho he passat, perquè és aquell moment mental de que tothom corre, comença la temporada i tu no pots fer el que tant t'apassiona i que al final és la teva feina, i ara tot és positiu. Llavors hem de pensar que el pitjor ja està enrere i ens queda el millor per davant. Doncs vinga, per acabar, Jaume, un consell per començar forts aquesta temporada. Jo crec que el primer és el cap, tenir molt clar el que volem fer i no precipitar-nos amb grans distàncies i disfrutar, sobretot el córrer està per disfrutar. Doncs vinga, fem una cursa d'aquí allà i qui guanyi paga el dinar. Ho tens fàcil, ara? Vale, preparada. Vinga, doncs som-hi. Preparada, llestos, ja! Ja us podeu imaginar qui ha acabat pagant aquest dinar. L'important és que han menjat bé. Deixem de banda l'esport per tornar a la cultura, perquè Terrassa és terra de cultura. De fet, per exemple, hi ha molts actors que viuen en aquesta ciutat, és a dir, és ciutat teatrera. Sí, sí, per exemple, han nascut i alguns continuen vivint. Pere Arquilloé, Rosa Voladeres, Marisa Llosa, Carles Martínez, un munt, Pep Pla, Àngels Poc, déu-n'hi-do. I ara em sembla que saludarem un actor de doblatge que des de fa uns anys combina aquesta feina amb la de polític. Exacte. És l'Amadeu Aguado, que és regidor de Cultura a l'Ajuntament de Terrassa i també és tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació. Benvingut, Amadeu. Bona tarda, a vosaltres, gràcies. Com passa un actor de doblatge, com entra dins el món de la política? Per inquietud, diguem-ne, aliena, no? A vegades i pròpia. És una proposta en un moment donat a la vida, doncs, que se't posa al davant la possibilitat de poder contribuir a treballar per la ciutat des de la vessant més administrativa, més política, més des de l'Ajuntament,
I bé, doncs, a partir d'aquí, a part de la teva feina com a actor de doblatge, també, doncs, particularment tenia una sèrie de vinculació amb una sèrie d'entitats de la ciutat, i a partir d'aquí, doncs, també és un plaer poder treballar per la cultura, en aquest cas, de la ciutat, no?, i per la ciutat, no? Terrassa és una ciutat que en constant moviment a nivell cultural, amb el Festival de Jazz, amb el CAI, dels centres escèniques, la cultura s'apropa molt als barris, amb un temps, amb una època de pressupostos ajustats, de crisi econòmica, d'IVAs de 21%, sí. Com s'ho fa l'Ajuntament per intentar mantenir aquest nivell? Bé, això de l'IVA és complicat, eh? És un atzucac difícil de superar, però com ens ho fem? Amb voluntat política. Prioritzar la cultura com un element, un servei que si bé s'ha d'ajustar a la realitat econòmica, no l'has de descuidar, no? I llavors el situem per l'històric que té, per respecte a les entitats que treballen la cultura històricament, per les propostes que arriben, doncs el situem com una prioritat en l'escala de valors que donem en els moments difícils que estem vivint, no? Evidentment, la prioritat social és la primera, en aquest cas la promoció econòmica, estem en una societat de necessitats, però considerem que en aquesta escaleta arriba un moment que creiem que la cultura també ha de ser una necessitat, perquè en definitiva és un accés al coneixement, no? I aquest accés al coneixement mai l'hem de descuidar, no? Doncs dins d'aquest accés al coneixement, d'aquesta cultura, fins dilluns, Terrassa viu aquesta sisena edició del Festival de Circ. Què té aquest festival que, per exemple, no tingui el Festival Trapezi que es fa a Reus? Aquest festival té una peculiaritat que, precisament, diguem-ne una mica lligant amb el que dèiem abans, no? És un festival que neix en temps complicats, neix en temps difícils, neix en pressupostos ajustats, no? I això és difícil, perquè en una època que s'opta més a eliminar, a deixar de fer, doncs nosaltres incorporem, no? Incorporem per què? Perquè tenim un col·lectiu, que és Tub d'Assaig, que és un col·lectiu de la ciutat, és una gent, doncs, que inquieta pel món del circ, que comença ja fa temps a tenir un reconeixement fora de la ciutat, i volem compartir aquesta activitat. I a partir d'aquí, doncs, comencem a construir un festival que, a més a més, volem que sigui descentralitzat, no? Que passi fora dels circuits habituals de la programació cultural de la ciutat, i el posem a l'estiu, no? I fa 5 anys que el tenim situat aquí, al barri de la Maurina. Potser és el tret aquest, neix amb voluntat descentralitzadora de la cultura en èpoques de programacions no estables, com és l'estiu, el pòrtic, o si més no, de començar les programacions. Neix arrel d'una proposta d'un col·lectiu de la ciutat, i neix també amb la voluntat d'ajudar el circ, també mantenint una línia, diguem-ne, històrica de la ciutat, d'ajut al circ. Nosaltres tenim un altre element de ciutat molt potent, com és la Fira Modernista, i amb la qual des de la primera edició ja vam començar a reconèixer el circ com un element cultural i artístic que s'havia de tenir en compte quan miràvem, que fèiem aquesta mirada enrere, tant a la ciutat d'abans industrial, però també a la cultural. S'ha marcat els imprescindibles d'aquest festival amb subratllador dins d'aquest programa o no? Bé, la veritat és que me'l miro cada dia, vinc cada dia, una estona o altra, el que no em penso perdre aquest any, perquè és allò, parlant d'imprescindibles, és la gala final del dijous, i intentant després seguir tot allò que es pugui. Ara parlava d'aquesta Fira Modernista que també organitzen aquí, però quan un pensa en Terrassa i en cultura, per exemple, li ve al cap el Festival de Jazz, fins i tot el Festival de Noves Tendències. Sí. Déu-n'hi-do la quantitat d'iniciatives que hi ha al voltant de la cultura. No sé si hi han pensat també en crear-ne de més, perquè aquí, per exemple, hi tenen l'ESCAC, que és l'escola de cinema més important, segurament, del país. Sí. I el Parc Audiovisual de Catalunya, que acull molts rodatges. No, la veritat és que sí, som una ciutat rica en aquest aspecte. També gràcies a la implicació de la societat civil, tot s'ha de dir. Vull dir, el model Terrassa, ens agrada dir que és el model Terrassa, no? Aquells productes potents com és la Fira Modernista, el Festival de Jazz, no serien possibles si no hi hagués la implicació de la societat civil. És molt important aquesta implicació, perquè ens ve donada també des del coneixement d'aquell que hi entén, d'aquell que pot aportar, no? O com aquest propi festival, ens ve donat per aquest col·lectiu de Tub d'Assaig. A més, després hi ha, doncs, el tema de l'ESCAC, el tema del Parc Audiovisual, que ja és una proposta més institucional, com pot ser l'Institut del Teatre, que també som seu de l'Institut del Teatre de Barcelona, aquí a Terrassa, històricament, com pot ser el propi Centre d'Arts Escèniques, compartit amb la Generalitat de Catalunya.
però vull dir, combinant aquestes voluntats polítiques, institucionals i sobretot amb la implicació de la societat civil. Amadeu Aguado, moltíssimes gràcies. Regidor de Cultura de l'Ajuntament de Terrassa, gràcies i bona sisena edició d'aquesta Fira del Circ. A vosaltres i que us ho passeu molt bé en aquest festival i per Terrassa l'estona que hi estigueu. Per això no pateixi, perquè ens ho estem passant de meravella. Laura, un plaer avui compartir aquests moments amb tu. T'esperem divendres. El plaer és nostre, està nostre. Ens retrobem, eh? I tant, ens veiem divendres. Ara ens comencem a posar tristos, però demà viurem l'avantpenúltim ja País Quilòmetre Zero d'aquest estiu. Tornem a creuar el país i ara marxem cap al Priorat, cap a Falset. Us esperem, com sempre, de 6 a 8 de la tarda serem a Falset. Aprofiteu el temps, que passa ràpid, eh? Us ho diem nosaltres, tot l'equip del País Quilòmetre Zero. I ara us deixem amb aquesta sisena edició del Festival del Circ de Terrassa. Doncs el Wilbur, el presentador oficial, doncs les activitats que s'estan fent a terme per aquest festival de teatre ja està escalfant els motors i ho està fent molt bé, la gent està rient. Ara, 7:45, comença la gala emergent. En parlem amb l'Enric Pretit, tu ets un dels responsables de Tub d'Assaig. Déu-n'hi-do la gentada que hi ha, no? Doncs sí, per ser el primer dia ara que comencem, la gent ja s'ho sap i ja venen amb ganes, animats d'aplaudir, ja ho veieu. Wilbur està presentant, que això comença a animar-se, que comencen els números i és el tret de sortida. Tres dies de circ a tope. Això, circ a tope. I gala emergent. Per què l'anomeneu així? És gala emergent perquè molts dels artistes que actuen avui potser és la primera vegada que surten en un escenari i és una manera d'impulsar entitats com l'Escola Sir Rogelio Rivel, que hi haurà alumnes que debuten aquí, a l'associació nostra Tub d'Assaig de Terrassa, que gent que treballa allà les seves tècniques presenta avui a la gala emergent, i també gent de l'associació La Crica de Manresa, que també venen a presentar els seus treballs. És a dir, és gent que va a camí de ser professional, però de moment encara no ho és. I què suposa per una ciutat com Terrassa disposar d'aquest festival? Bueno, per l'associació és un gran orgull. Per la ciutat, a part del festival, fem moltes més altres activitats, com el cabaret de Festa Major, fem el Circ de l'Any al Centre Cultural, tenim una programació estable de circ. Vull dir, la gent... No pareu, eh? No parem. No parem perquè és el que toca fer, apretar al màxim perquè el circ sigui reconegut. I ara aquesta gala emergent és el primer espectacle que es fa aquí al carrer. Què és el que s'està a punt de veure? Mira, està a punt de començar. Mira, ara aquesta noia és Marion Darrier, va acabar l'any passat l'escola i ara presenta un número de perxa xinesa. Perxa xinesa es diu. En què consisteix? Tècnicament és difícil, no és difícil? Jo ho veig tot dificilíssim. Tot és difícil, tot són moltes hores d'entrenament, treball, no només el tècnic, sinó també és un treball artístic i clar que és difícil. Aquesta noia porta 2 anys estudiant en una escola i treballa amb 8 hores al dia al cos i ara ens presenta la seva peça. Enric Petit, moltíssimes gràcies. Segur que és un èxit aquest festival i, si et sembla, ens quedem gaudint de l'espectacle. Gràcies, bona tarda. Perfecte, que sapigueu que estarem 3 dies més, 2 dies més aquí i que tothom està convidat. Gràcies.